Bon dia, benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans. Per aquest simposi, Carles Fages de Climent, s'escau el centenari del seu naixement, i tres entitats ens hem posat d'acord per organitzar aquest simposi, que esperem que sigui interessant, no només per recordar Carles Fages o la seva obra, sinó segurament per descobrir alguna cosa nova d'aquesta obra. Aquestes entitats són l'Institut d'Estudis Catalans, la Institució de les Lletres Catalanes i la Càtedra Maria Àngels Anglada, Carles Fages de Climent, de la Universitat de Girona. Es dona la feliç coincidència, aquesta càtedra la dirigeix la vicepresidenta de l'Institut, Maria Àngela Vilallonga, i bé, doncs, no només això, sinó que les aportacions que es faran avui, els deia que l'Institut és una de les entitats, l'Institut és molt gran però té diferents seccions i tres seccions estan representades en aquest simposi per part de membres d'aquestes seccions que tenen coses a dir sobre Carles Fages. Per tant, estem molt contents que una activitat de les moltes que fa l'Institut no sigui exclusiva d'una de les seccions, sinó que tres d'elles hi participin. La secció filològica, la secció de filosofia i ciències socials i la secció històrico-arqueològica. Vostès al programa tindran la gent que hi participarà. Jo vaig descobrir Carles Fages quan era un nano. Segurament en el primer llibre en català que vaig poder llegir, un recull de prosa i poesia que havia passat sense problemes, no sé encara com, l'ensulciada de la guerra. Per tant, jo era, no, devia tenir 5-6 anys i no sabia naturalment qui era Carles Fages. Més endavant alguna cosa n'he après. I molt poc, per això no sóc ni molt menys lector habitual de poesia, però el que sí sé, i segurament ho confirmaran els que intervinguin avui, és que Carles Fages de Climent, entre altres coses, era un tocat de la tramuntana avant la letra, no? De manera que la seva percepció de l'entorn, l'ambient de l'Empordà, entre altres moltes coses, segurament és el que el caracteritza. També com a Maria Àngels Anglada. Els dos són per mi els grans poetes d'aquest tros de Catalunya i l'han sabut descriure d'una manera que, clar, amb la seva prosa potser també ho ha fet, però segurament pocs altres autors han tingut aquesta capacitat. Segurament la poesia no és només l'única faceta de Carles Fages i, com deia, avui ens en donaran una bona mostra d'aquests altres valors. Abans que res, vull saludar a la família que ha vingut. Estem molt contents de recordar personatges il·lustres tenint descendents de vegades molt propers, de vegades més allunyats, presents. Això dona vida a aquestes activitats, en aquest cas el simposi Carles Fages de Climent, també, naturalment, a les entitats, els representants que m'acompanyen a la taula i que els que immediatament passaré la paraula. En primer lloc, donaré la paraula al director de la Institució de les Lletres Catalanes, el senyor Joan Elisadell, aquí fa temps que ens coneixem amb altres versions, amb altres territoris. Endavant, Joan Elisadell. Molt bé. Gràcies, president. Gràcies a totes les persones que m'acompanyen a la taula i gràcies als familiars per ser-hi present i gràcies a totes les persones interessades en l'obra de Carles Fages de Climent. Per l'Institució de les Lletres Catalanes avui és un dia important. És un dia important perquè celebrar aquest simposi d'alguna manera prepara les passes per a la cloenda d'aquesta celebració del cinquantenari de la mort del poeta empordanès. I el simposi és una data important
i crec que en el cas de Fages de Climent encara era més necessari, no? Aquesta nova mirada sobre la seva obra i d'alguna manera intentar que torni a entrar en el sistema literari català contemporani, que per diverses raons que ja els experts analitzaran i han analitzat, havia quedat una mica fora de circulació. Tots els que sou a la sala sabeu que és un dels autors més prolífics de la literatura catalana del segle XX, amb una extensa obra com a poeta, com ha recordat ara el president, però que també és un gran cronista, un dramaturg i un novel·lista. Per tant, és una personalitat que ha tocat tots els pals de l'escriptura i d'aquí també la seva importància. Tanmateix, el seu caràcter trencador, no sé si gosaria dir que revolucionari, fins i tot dintre del context literari en el qual va viure, i el seu activisme a favor de la llengua catalana, de la cultura catalana, el va relegar d'una manera injusta a un segon pla en la seva visibilitat com a autor important de la nostra literatura. I estem aquí precisament per a reclamar, no?, el lloc que li pertoca dins del sistema literari català. A l'hora de crear-se, sabem que no és una cosa natural, sinó que hi ha actors que intervenen a l'hora de crear un sistema literari, a l'hora de crear un cànon d'aquells que són els autors més importants d'una literatura. En el cas de Carles Fages de Climent, tinc la sensació que es va quedar entremig, no? Va quedar com en terra de ningú, cosa que va fer que la seva invisibilitat en alguns àmbits fos més gran, no? Segurament no a l'Empordà, segurament no al territori on li era més proper, però sí que és veritat que els altres territoris de llengua catalana el desconeixen profundament, no? I el fet de celebrar el simposi aquí a la seu de l'Institut d'Estudis Catalans i sobretot tota la tasca que s'ha fet aquest any per a tornar a posar en l'aparador literari l'obra de Carles Fages de Climent, gràcies a la feina magnífica que ha fet el comissari, doncs crec que ens ha d'alegrar i ens ha d'empènyer a continuar el seu estudi. Per què el govern de Catalunya, per què la institució de les lletres catalanes pensa que és important fer aquestes commemoracions? Doncs precisament per això, moltes vegades amb l'anècdota, perquè sovint és una anècdota de celebrar els 50 anys de la mort, això serveix per a mirar-nos cara a cara com nosaltres veiem, com nosaltres, quina concepció tenim nosaltres de la literatura, sobretot contemporània, i ens adonem moltes vegades quan escollim un personatge que hi ha buits importants a l'hora d'estudiar-lo, a l'hora de conèixer i a l'hora de difondre. Sí, la celebració d'aquest cinquantenari serveix, com ara m'ha passat els llibres, no?, per recollir l'obra inèdita, la poesia inèdita, en aquest cas, de Carles Fages de Climent, si serveix d'alguna manera per a impulsar, com deia abans, el seu coneixement, doncs ens donem per satisfet, i l'interès que ha suscitat la seva obra i que està suscitant, doncs d'alguna manera ens agraeix l'esforç que hem fet tots plegats per tirar endavant aquest cinquantenari. Per tant, aprofito per agrair a l'Institut d'Estudis Catalans haver-nos acollit en aquesta sala. Agraeixo sobretot també la feina que s'ha fet des de la Càtedra de Patrimoni Literari Maria Àngels Anglada, Carles Fages de Climent de la Universitat de Girona. També agraeixo a l'Ajuntament de Castelló d'Empúries la seva vinculació, la seva voluntat de que Fages formi part, no?, del seu paisatge literari i que d'alguna manera estigui incorporat a la seva forma de veure la pròpia ciutat i de veure el seu territori. I finalment només em queda recordar-vos que la institució de les lletres catalanes fa una sèrie de postals poètiques i no, jo havia oblidat, jo sóc nou com a director de la institució, i havia escollit la divisa i després m'he trobat que la divisa ja la teníem en forma de postal literària i segurament algú de vosaltres l'heu recollida, que la tenim fora, però no m'estic de llegir-la perquè d'alguna manera crec que reflecteix una visió de la literatura i una visió ètica de viure la literatura i la cultura, que és la de Carles Fages de Climent. Diu així: per religió, l'estètica; per moral única, l'art; és la divisa sintètica brodada al meu estandard.
Gràcies a tots els que participareu en aquest simposi, a l'esforç en el vostre afany d'estudiar i de recuperar l'obra de Fagis de Climent, i espero que tot que sigui una jornada esplèndida, com estic segur que així serà. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Té la paraula el senyor Jordi Canet, que és el comissari de l'any Fagis de Climent, i aquí devem aquesta exposició que tenim aquí fora, uns quants relaps que ens expliquen succintament la vida i l'obra de Fagis. Endavant. Bé, moltes gràcies, senyor president. Moltes gràcies també, senyor director de l'Institució de les Lletres Catalanes, alcalde de Castelló Empúries, doctora Maria Àngela, directora de la càtedra. Moltes gràcies a tots vostès. En primer lloc, doncs, agrair a l'Institut d'Estudis Catalans acollir-nos en aquesta important jornada, l'organització també d'aquest simposi, el magnífic i excel·lent treball que han elaborat des de la Càtedra de Patrimoni Literari de la Maria Àngels Anglada, Carles Fagis de Climent, de la Universitat de Girona. Bé, doncs, com ja s'ha dit, doncs, aquesta important jornada s'emmarca en l'any literari Carles Fagis de Climent, amb motiu dels 50 anys de la mort de l'escriptor empordanès. Al llarg de l'any literari s'han organitzat i s'estan realitzant més d'un centenar d'activitats de tot tipus, activitats culturals, activitats educatives, artístiques, editorials, evidentment, és una de les principals línies de l'any literari, de la commemoració de l'any Fagis de Climent, i, evidentment, doncs, un dels objectius que ens havíem marcat per l'organització amb la càtedra i amb l'Institució de les Lletres Catalanes, doncs, era l'organització i celebració d'una jornada com aquesta del Simposi Fagis de Climent per contribuir i ajudar a situar la figura i l'obra literària de Carles Fagis de Climent en el lloc que li correspon, doncs, en el cànon literari català del segle XX. Aquesta és una activitat reeixida. Estem molt contents perquè des de fa diversos anys que vam constituir la comissió Fagis de Climent, en la qual estan involucrades diverses entitats, l'Ajuntament de Castelló Empúries, l'Ajuntament de Figueres, la Càtedra de Patrimoni, l'editorial Brava Edicions, el senyor Carles Fagis Torrents, net del poeta, l'escriptor, i hem tirat endavant, doncs, un magnífic treball, i que el resultat, doncs, avui en dia, doncs, ens trobem aquí i celebrem aquesta important jornada. Fagis de Climent va tenir una vinculació al llarg de la seva vida molt estreta i molt intensa amb la ciutat de Barcelona, i és de justícia, doncs, que Barcelona torni a fer seu, doncs, aquest gran escriptor, aquest gran poeta empordanès i català. I, per tant, doncs, celebrar amb la màxima institució acadèmica nacional del nostre país, doncs, aquesta jornada monogràfica dedicada a l'escriptor fa palès i fa justícia a la contribució de Carles Fagis de Climent a la literatura i a la cultura catalana del segle XX. El congrés, el simposi Fagis de Climent, doncs, al llarg de la jornada hi ha 10 ponències previstes, té un doble objectiu, i és que servirà per repassar temes i aspectes de la figura i de l'obra de Fagis de Climent ja coneguts, ja establerts fins ara, com poden ser, doncs, Fagis i els clàssics, com poden veure en el programa, els descendents familiars de Fagis de Climent, classicisme i noucentisme, la producció epigramàtica, el teatre, els textos periodístics, i també, doncs, es tractarà el tema del mite de l'Empordà, tan present en l'obra de Fagis de Climent com, per exemple, també, doncs, en l'obra de Dalí, amb el qual, doncs, al llarg de la seva vida va tenir una estreta relació d'amistat. Però també el simposi ha de servir per doncs, contribuir i fer noves aportacions precisament, doncs, al coneixement i l'estudi de l'obra fagesiana i de l'univers de Fagis de Climent, com són, doncs, l'epistolari, la correspondència de Fagis de Climent, que està en procés de transcripció i d'edició. S'està realitzant una tesi doctoral sobre el somni de Cap de Creus, possiblement l'obra magna de Fagis de Climent, a càrrec de Nil Ventós, i també, doncs, com a novetat, al final de la jornada es presentarà l'itinerari literari Fagis de Climent a Barcelona a càrrec de Maria Nunes. Aquesta és una de les novetats que es presentaran, doncs, al llarg del simposi. Fagis de Climent, doncs, va publicar en vida 14 títols, 14 obres només. Actualment, doncs, ja portem editades, publicades, un total de 31, i a més, doncs, aquest any literari ha servit, doncs, per
tirar endavant el buidatge dels arxius, dels fons Fages de Climent que existeixen i que ens estan aportant a la fotografia completa, de l'obra completa i de tot el llegat literari de Fages de Climent. Esperem que aquest simposi, que aquesta jornada serveixi això per ser un impuls molt important en el coneixement, l'estudi i la difusió de la figura i de l'obra de Fages de Climent i que tots els presents, tots els assistents en gaudeixin. Moltes gràcies i passo la paraula al senyor president. Gràcies. La paraula és per presentar i demanar que intervingui el senyor Salvi Güell, que és l'alcalde de Castelló d'Empúries. Endavant. Bé, moltes gràcies, president. Bon dia a totes i tots. Bé, com a alcalde de Castelló d'Empúries, és un plaer i també un gran honor poder assistir i participar avui en aquest simposi sobre Carles Fages de Climent a l'Institut d'Estudis Catalans, que és la màxima institució acadèmica del nostre país. I aquest simposi, organitzat també per la Càtedra de Patrimoni Literari Anglà de Fages de Climent, Universitat de Girona, i amb la col·laboració d'aquestes dues institucions, com són l'Institut de les Lletres Catalanes i el mateix Institut d'Estudis Catalans. Agraeixo, per tant, i en primer lloc, l'esforç i el treball de totes les institucions, així com de totes les persones involucrades en l'organització d'aquesta important jornada sobre el nostre escriptor, el nostre poeta. Creiem l'escriptor més important que ha donat fins a dia d'avui l'Empordà i que esperem compleixi les expectatives de tots vosaltres, participants i assistents. Bé, la celebració d'aquest simposi, Fages de Climent, és la culminació de la feina i del treball dels darrers anys per part de la Comissió Fages de Climent, de la qual en formem part l'Ajuntament de Castelló d'Empúries, juntament amb l'Ajuntament de Figueres, la Càtedra de Patrimoni Literari de la Universitat de Girona, l'editorial Brau Edicions, la Comissió Filològica i el senyor Carles Fages Torrents, net de l'escriptor. Aquesta comissió, que es va iniciar l'any 2013, ens va marcar com a objectius principals la tasca editorial, prenent com un dels eixos fonamentals l'edició i publicació de l'obra encara inèdita de l'escriptor. I també la celebració de l'any Fages per aquest any 2018. Ja que, com bé tots sabeu, es commemorem els 50 anys de la mort de Fages de Climent, ocorreguda justament l'1 d'octubre de l'any 1968. L'Ajuntament de Castelló d'Empúries ens hem implicat al màxim en aquesta tasca i en la commemoració de l'any Fages. I ha estat enguany i durant els darrers anys una de les institucions promotores de l'any literari. Per la qual cosa hem programat i hem estat realitzant al llarg d'aquest any 2018 més de 60 actes culturals, acadèmics, musicals, educatius i editorials que s'inclouen dintre la programació de l'any Fages de Climent de l'Institut de les Lletres Catalanes. Carles Fages de Climent, per la seva figura i la seva obra literària, avui dia, ho podem dir ja ben clar, és un dels escriptors més importants de les lletres catalanes del segle XX. La jornada acadèmica que avui li dediquem és una mostra de la vàlua del seu llegat literari i és també un acte de justícia per la seva important contribució a la literatura i a la cultura catalanes. Moltes gràcies. Gràcies. Té ara la paraula la senyora Maria Àngela Vilallonga, que és la directora de la càtedra Maria Àngels Anglada. Carles Fages de Climent, endavant. Moltes gràcies, president. Bé, bon dia, ben trobats tots. És un plaer i un honor, repeteixo paraules que ja s'han dit, però és que no pot ser d'altra manera, celebrar avui aquest simposi en el marc de l'any Fages de Climent a l'Institut d'Estudis Catalans, amb la presència del president de l'Institut, amb la presència del director de la Institució de les Lletres Catalanes, de l'alcalde de Castelló d'Empúries, del comissari de l'any Fages, però també de la família. Molt benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans, filla de Carles Fages, la Maria Antònia Fages, i dos nets, Climent Carles Fages, ja veieu com l'avi rediviu, i Mercè. Per tant, estic contentíssima d'haver pogut arribar avui aquí a fer aquest simposi en aquesta sala que es diu Nicolau d'Olber, un altre membre il·lustre de l'Institut d'Estudis Catalans,
amb tots vosaltres. També volia donar les gràcies a dues persones sense les quals no s'hauria pogut arribar aquí. Una és Anna Parera, que és la tècnica de la Càtedra de Patrimoni Literari i la que ha fet possible que tot això es pogués fer aquí, i Rosa Franquesa, que és la cap del Gabinet de Presidència, que també és una altra fada. No és una bruixa, és una fada. Les bruixes són les de Llers, que també hi són aquí. Però les fades són l'Anna Parera i la Rosa Franquesa. A elles també els volia donar les gràcies, perquè han treballat de debò, perquè tot això funcioni. Gràcies també a tots els ponents que hi són, que hi han volgut ser, i això ho voldria ressaltar. Hi ha tothom que hi ha volgut ser. Han estat convidats d'altres estudiosos de Fages, que en alguns casos van acceptar la invitació però després la van declinar, i en altres casos per impossibilitats no han pogut ser-hi. Per tant, gràcies a tots els que sí que hi heu volgut ser, entre els quals hi ha, com destacava el president de l'Institut, tres membres numeraris de l'Institut d'Estudis Catalans. Enric Pujol, que parlarà aquest matí, que és membre de la secció històrico-arqueològica, Jaume Guillemet, que és membre de la secció de Filosofia i Ciències Socials, i jo mateixa, que sóc membre de la secció filològica, de manera que de les cinc seccions de l'Institut hi ha tres membres numeraris de tres seccions diferents que participen en aquest simposi. I em penso que d'això ens n'hem de congratular tots, perquè ens agrada des de la presidència de l'Institut que totes les seccions de l'Institut s'involucrin en activitats que diríem interdisciplinàries o multidisciplinars. És a dir, que això ens fa molt contents. També volia dir que en aquest simposi hi ha, com ja assenyalava el comissari Jordi Canet, estudiosos de tota la vida que han dedicat anys i anys de la seva carrera professional a publicar i a treballar obra de Fages de Climent. La prova és aquesta diferència que hi ha entre l'obra de Fages publicada en vida i l'obra de Fages que avui tenim a les llibreries. Hi ha una gran diferència, gairebé s'ha doblat el nombre d'obres publicades, però encara en queden més. Encara hi ha obra inèdita per estudiar i avui en mostrarem alguns exemples. Doncs bé, al costat d'aquests estudiosos de tota la vida que hi havien de ser i que donem les gràcies perquè hi siguin, hi ha estudiosos nous, perquè en això ens hem de basar, és a dir, hem de passar la torxa. Aquelles persones que han estudiat Fages sempre han de passar la torxa als nous valors que estudiaran o que ja estudien Fages de Climent. Per això també estem molt contents que s'ampliï la nòmina d'estudiosos de Fages de Climent i que s'ampliï la nòmina i que s'ampliï també el lloc en el qual es parla Fages. L'Empordà, Fages, és present a tot arreu. I aquest any Fages, jo crec que hi ha una inflació de Fages a l'Empordà i a Castelló d'Empúries, no paren. Gairebé cada dia hi ha una activitat. Quan es faci la memòria de l'any Fages, es veurà la quantitat d'activitats que s'han anat fent a Castelló, a Figueres i a diferents indrets de l'Empordà de l'obra de Fages. Però és important que Fages surti del seu territori. Per això teníem interès que el simposi es pogués fer a Barcelona i per això donem les gràcies tan efusives al president de l'Institut d'Estudis Catalans perquè ens ha acollit aquí. Però també a la institució, que és la que vetlla per tots els escriptors i vetlla perquè tots els escriptors tinguin presència arreu, no només a l'Empordà, al lloc d'origen, sinó arreu. I per això era important també que avui es fes aquí, com es faci, que es facin també altres activitats a la Universitat de Girona, per exemple, i a les universitats. D'això també n'estem contents, perquè hi ha representants d'universitats diverses del territori, de la Universitat Autònoma de Barcelona, de la Universitat Pompeu Fabra, de la Universitat de Girona. I que les universitats s'impliquin des d'un punt de vista acadèmic vol dir que Fages potser sí que ja ha entrat, si és que alguna vegada n'havia sortit, perquè això jo ja ho dubto. És un tòpic que es va repetint, però és un tòpic, en definitiva. Fages ha estat sempre present, que ha tingut menys presència. Ui, hi ha d'altres escriptors que també han tingut una presència molt petita
després de morts en molts llocs. I per això se celebren els anys literaris, per fer presents molts d'aquests escriptors més encara del que ho han estat. Alts i baixos, la vida n'hi ha en tots els camps i en tots els sectors. Per tant, Faja sempre hi ha sigut. Que no era present a l'Acadèmia Nacional, com llegia jo un comentari d'algú a les xarxes ahir, que finalment, després de 50 anys, Faja entra a l'Acadèmia Nacional. Ens hem de preguntar per què entra ara. No, les circumstàncies ho han propiciat ara. Ara, en aquests moments, doncs perquè la institució vetlla per això, perquè l'Institut d'Estudis Catalans també vetlla per això i perquè per això hi ha una càtedra a la Universitat de Girona que porta el nom de Fages de Climent i de Maria Àngels Anglada, per vetllar la memòria d'aquests escriptors perquè siguin presents, i això no ho deixarem pas de fer. Bé, fet aquest excursus, volia dir també que de tot el que es dirà avui en aquesta sala, que és aquesta sala i no la Prat de la Riba, perquè a la sala Prat de la Riba s'està preparant la tarima perquè puguin actuar les bruixes al vespre, doncs bé, de tot el que es dirà en aquesta sala en sortiran dos volums. Primer, vull dir que això s'està enregistrant i que en conseqüència es podrà veure després a la xarxa i quedarà allà, perquè tots aquells que no hagin pogut venir tinguin constància i puguin assistir de lluny a aquest simposi d'avui. Però a més d'enregistrar-ho i de tenir-ho penjat a les xarxes a les diferents institucions implicades, d'aquest simposi en sortiran dos volums. Un serà les actes del simposi que la Institució de les Lletres Catalanes s'ha compromès a publicar amb totes les ponències d'avui, i l'altre serà un volum més d'aquests que tots tenen a la seva carpeta. Això són la col·lecció d'itineraris literaris autoguiats de la càtedra. De Fages de Climent ja n'hi ha tres, és allò que jo en dic la trilogia empordanesa. Doncs bé, la trilogia empordanesa, que són Castelló, Figueres i l'Empordà, l'Empordà sencer, que no té ni Castelló ni Figueres perquè ja tenen un volum propi, s'hi afegirà un quart volum, que serà aquest que fa sortir Fages del territori, que és Fages de Climent a Barcelona. Es presentarà avui el treball, però la publicació d'aquest itinerari serà motiu d'una altra presentació a Barcelona i d'un itinerari que serà guiat per la seva autora, Maria Núñez, que és especialista, és itinerògrafa barcelonina, jo diria. Sí, perquè ha fet Salvat, Pla, Rodoreda, Campmany, i Teresa Jové, Narcís Oller, Segarra, per tant, Fages. Ha fet Pla, Segarra, qui li tocava més? Doncs Fages. Seria la trilogia cronística, diríem. Doncs bé, Fages surt de l'Empordà, ve a Barcelona amb tots els honors. De tot això ens en congratulem i només volia desitjar a tots aquells que participen i que participem en aquest simposi que sigui una feina molt fruitosa i saborosa. I simplement informar-vos, i ara ja és una qüestió de propaganda, no electoral, però propaganda en definitiva, però que és una propaganda també en la qual tots estem implicats, i és que a dins de la carpeta, a més del programa del simposi d'avui, hi trobareu aquest programa que és una activitat que se celebra la setmana que ve a Castelló d'Empúries, a la qual tots esteu convidats també i ens agradaria moltíssim que vinguéssiu. Ens traslladem a Castelló a fer el 8è Fòrum del Patrimoni Literari. De què tractarà aquest fòrum? Dels anys literaris. I reunirà una bona colla de comissaris d'anys literaris, a més de la comissària consellera, com la va batejar el director de la institució l'altre dia en el Consell Assessor. La comissària consellera de l'any Abelló és, esclar, Laura Borràs. I serà present en una conferència inaugural i a més participarà en una taula al costat d'altres comissaris d'anys literaris d'aquest any, perquè ella és la comissària de l'any Abelló. És a dir, que esteu tots convocats a reflexionar sobre el passat, el present i el futur dels anys literaris. Què ens aporten els anys literaris? Són realment valuosos? En quin sentit? Què hi ha? Què queda després dels anys literaris? De tot això, però, en parlarem la setmana que ve a Castelló d'Empúries. Res més. Moltes gràcies a tots per la vostra assistència, a tots els que sou aquí, a més de la família, els ponents i les institucions organitzadores. Gràcies.
deixarem la taula, penso que ets tu, sí, segueixes. Sí, i potser l'Enric Pujol i tot. Molt bé. Per no estar sola. I aprofito per comentar, arrel del que deies, aquesta riquesa del lèxic català, que no és el mateix una comissària consellera que una consellera comissària. Dic jo, molt bé, la precisió. Dic jo que he patit fa molts anys, fa molts anys he patit un rector comissari, que era terrible. Cosa, molt bé, moltes gràcies i que vagi molt bé. Gràcies. Bé, comencem. Com que jo ja he estat presentada, doncs sí que presentaré a la persona que està al meu costat i que tots dos formem aquesta primera taula d'aquest simposi. És Enric Pujol, que és doctor en Filosofia i Lletres en Lletres per la Universitat Autònoma de Barcelona, d'on és professor, i justament ell va ser també comissari, és a dir, ja és el tercer comissari del qual parlem avui. Va ser comissari de l'exposició Fages, poètica i mística, que es va celebrar l'any 2002 i que el que commemorava en aquell moment sí era el centenari del naixement de Fages. I a més va coordinar el catàleg amb Rafael Pascuet, un catàleg extraordinari que, si no l'heu vist, heu d'anar a córrer a la biblioteca a buscar-lo i a mirar-lo, perquè va ser la primera vegada que es fixava l'univers Fages tot en un sol llibre, oi? Sí, sí. A més, és ric en textos, ric en il·lustracions, en fi, i l'exposició també va ser molt rica. Per tant, li agraeixo moltíssim que hagi acceptat de formar part d'aquest simposi. Ell és membre de la secció històrico-arqueològica de l'Institut d'Estudis Catalans i, per tant, és un dels tres membres numeraris que avui participa en aquest simposi. Bé, ja l'he presentat, però ell parlarà després, que perquè en el programa està posat així, doncs parlaré jo primer i, més que parlar, llegiré una intervenció, un text que he confegit així com els treballs d'Hèrcules, perquè aquests dies han sigut una mica complicats en la meva vida personal, però ho he acabat fent. La meva idea quina era? El títol que he posat en aquesta meva intervenció és Fages de Climent, el paisatge i els clàssics. Però per cenyir-me al temps ho llegiré i així ja anireu veient de què es tracta. Ha estat dit i escrit que Carles Fages de Climent tracta el paisatge en la seva obra, en prosa o en vers, com si fos un protagonista més. I al llarg del dia d'avui, en diverses ponències, això es veurà confirmat, em penso. La presència dels clàssics en l'obra de Fages, en prosa i en vers, és ben evident, també. Com ja afirmà Maria Àngels Anglada, quan parlem dels clàssics en l'obra de Fages, estem parlant d'art al·lusiva, és a dir, Fages ens fa avinents els clàssics per homenatjar-los, tal i com els autors llatins van fer amb els autors grecs o com els humanistes del Renaixement van fer amb els clàssics grecollatins. La presència dels clàssics en l'obra de Fages és connatural amb la seva manera d'escriure, amb la seva visió del món. Fet aquest excursus inicial per explicar succintament el títol de la meva intervenció, concretaré el motiu i l'objectiu de la mateixa. Fages de Climent va estudiar Filosofia i Lletres a la Universitat de Barcelona, on va obtenir la llicenciatura l'any 1923. El 20 de febrer de 1925 va traslladar el seu expedient a la Universitat de Madrid amb la intenció de fer-hi el doctorat i presentar-hi la seva tesi doctoral. En parla succintament a les Memòries a la recerca de mi mateix. Va cursar totes les assignatures, però sembla que no va arribar a defensar mai la seva tesi doctoral. Amb tot, a l'arxiu de la Casa Fages de Castelló d'Empúries, obert als investigadors gràcies al net de l'escriptor, a qui vull expressar el meu agraïment des d'aquí, perquè en té tanta cura, perquè el conserva amb tanta cura i perquè l'ha obert a tots els investigadors, en aquell arxiu, deia, s'hi troba una carpeta amb el membret Casa de Climent i l'escut amb la divisa ja coneguda, que conté unes quartilles manuscrites sota l'epígraf següent. Tesis doctoral de don Carles Fages de Climent. Valores estéticos del paisaje en la poesía de Homero. La tesis manuscrita. És sobre el contingut d'aquesta tesi que tracta el meu treball.
per l'interès del que Fages va escriure i per l'estreta relació que el tema tractat té amb les recerques de la càtedra i també amb el grup de recerca de patrimoni literari de la Universitat de Girona. I aquesta és una peça més de les moltes que encara resten inèdites. Escrites amb lletra anglesa a ploma de diferents mans, les quartilles que formen la tesi fagesiana estan dividides en apartats amb uns títols afegits al marge esquerre, que és molt generós. Són aquests segons l'ordre en què apareixen en els fulls numerats. Valores estéticos del paisaje en la poesía homérica. 1. Filosofía del paisaje. 1.1. Concepto general del paisaje. El paisaje primario. Particularismo del paisaje. Subjetivismo del paisaje. La literatura y el paisaje. Conciencia histórica del paisaje. El paisaje griego, la arquitectura. 2. El paisaje y la cuestión homérica. 2.1. Plasticidad del paisaje homérico. 2.2. Homero y el sentido de la vista. 3. Valores retóricos del paisaje homérico. 3.1. Paisaje y geografía. Intención enciclopédica. Vicios de dicción. El paisaje como término comparativo. El pleonasmo. 4. Familias de imágenes. 4.1. La aurora. 4.2. Los astros. La noche. El mar. 5. Del paisaje irreal. Poder generado y generatriz del paisaje. Y, finalmente, conseqüències del paisajisme irreal homèrico en la literatura universal. Aquests apartats, reunits com ho acabo de fer, configuren el que podria haver estat el sumari de la tesi. Tot i ser una tesi breu, 112 quartilles, segons els paràmetres d'avui, no hi haurà temps d'estudiar-la en la seva totalitat. Em centraré en alguns aspectes que ens permetran fer un tast d'allò que Fages va reflexionar. Com es posa en evidència, el primer apartat, Filosofia del paisaje, és de caire generalista i és on Fages explica allò que entén per paisatge primer i repassa la relació entre la literatura i el paisatge després. En aquesta meva intervenció, el que he fet ha estat transcriure els textos de tot aquest primer apartat i els presento aquí amb unes acotacions que he anat confegint, que he anat engiponant aquests dies, amb la idea que això sigui més endavant un treball més extens. En conseqüència, Fages parlarà ara aquí per boca meva i parlarà en castellà, que és la llengua original del treball, perquè havia de ser aquesta futura tesi presentada a Madrid. Així s'expressa en el primer capítol, Concepto general del paisaje, que és en el primer apartat de la filosofia del paisaje. I diu així: los elementos naturales geológicos, la tierra, el agua, y los meteorológicos y atmosféricos, el viento, la lluvia, la nieve, y los astronómicos, la revolución del sol, la luna y los planetas, causa diaria de los fenómenos de la aurora y del ocaso, el dosel de las estrellas de la noche, y los biológicos que determinan la fauna y la flora aparente, forman la substancia material del universo sensible. Su visión y especulación objetiva da origen a las ciencias naturales. La contemplación subjetiva de este mundo hecho espectáculo, podemos, en sentido lato, llamarlo paisaje. Su apreciación depende no solo del modo de ver, sino también de sentirlo, y se basa, por tanto, en la intuición directa. Cuando el paisaje ha tenido reflejo en nuestro espíritu, la expresión del mismo pertenece ya a la esfera del arte. La imponderable variedad y riqueza de este espectáculo del mundo externo, con todos sus matices, efectos y colores, al ponerse en contacto con nuestro propio paisaje interno, choca o se asimila con él. De ahí la comparación tan frecuente de un término psicológico con otro real, ya por razón de afinidad, ya de contraste. Ni aún esta correspondencia se puede promulgar de una manera general ni absoluta. A quien entristece el espectáculo de la lluvia, a quien proporciona una sensación de placer. Unos prefieren a todas la florida estación primaveral, otros se complacen especialmente en la caída de hojas del otoño. Amb aquella claredat i capacitat de síntesi que el caracteritzen, Fages divideix l'acostament de l'ésser humà vers la natura
en dues possibles manifestacions diferents. D'una banda, l'estudi científic, d'altra banda, la creació. Així posa en evidència des de l'inici la diferència entre realitat i ficció, entre allò que és i allò que es percep. El paisatge és, doncs, segons hem acabat de veure, subjectiu per intervenció de la mirada humana. Aquesta mirada és la que converteix la natura en literatura o en art, allò que avui en diem la construcció literària del territori o del paisatge. El segon capítol, breu, tracta de El paisaje primario. S'hi poden veure similituds i també algunes diferències amb contemporanis seus, com és ara Josep Pla, i la seva visió del paisatge humanitzat. Fages diu així: "Los elementos naturales son los que determinan y diversifican los distintos paisajes particulares primarios de que se componía nuestro universo. Las propias exigencias de las condiciones climatológicas y biológicas del paisaje, la cultura de los campos, el surco abierto por los caminos, el amontonamiento de las viviendas que forman los poblados, integran y modifican lo que a los ojos del hombre civilizado se presenta como espectáculo. Su ingenio mismo le proporciona medios para defenderse de inclemencias y dificultades y su curiosidad ha aunado ya todos los caminos de la tierra, el aire y el mar. El paisaje virgen primario ha sido humanizado. La civilización recrea el paisaje, aunque obrando muchas veces como agente destructor de su natural armonía". Pensem que és l'any 1925, quan ho està escrivint això. La conclusió fagesiana difereix, però, de la de Pla. Mentre que aquest defensava que sense l'acció humana el paisatge seria salvatge i que és l'obra dels pagesos i dels pastors la que domestica, posa ordre i bellesa harmònica a la natura, Fages va més enllà d'aquesta visió interessadament idíl·lica de Pla per avançar-se a les veus d'avui que parlen de la mort del paisatge, de la civilització, com a agent destructor. El capítol següent, Particularismo del paisaje, diu així, brevíssim també: "A la abstracción universal de totalidad sublimada en el panteísmo se opone el concepto geográfico localizado, estricto y concreto del país. A la utopía del todo se opone el egoísmo del límite, la determinación de lo propio y la separación de lo ajeno. La idea de patria, el nacionalismo, reconocen su raíz más honda en el amor del paisaje. La razón de ser del mismo es extremadamente particularista. Etimológicamente, nuestro vocablo es una forma derivada del latino paus, pequeño lugar o aldea. Paisaje es, pues, el trozo de tierra que se vislumbra entre el marco cuadrado de una ventanilla de ferrocarril o la porción de la inmensidad del mar limitada por la elipse del ojo de buey de un camarote". El professor Massimo Quaini, de la Universitat de Gènova, definia el paisatge en el treball Le paysage mort, vive le paysage, publicat a la revista ginebrina Le Globe l'any 2016, així com una porció de territori que ofereix a la mirada una identitat visual o funcional. Tanco les cometes. La declaració de la Convenció Europea del Paisatge celebrada a Florència l'any 2000 va reconèixer el paisatge com un element essencial del benestar individual i social, tant com de la qualitat de vida dels pobles, que contribueix a la realització dels éssers humans i a la consolidació de la identitat europea. L'any 2000, Fages ho havia dit, això de la identitat, el 25. I a l'article 1A el defineix així, aquesta convenció: "Paisatge significa una part del territori que perceben les persones, el caràcter del qual es deriva de l'acció dels factors naturals i o humans i la seva interrelació". El capítol de Fages convida a reflexionar sobre la relació entre paisatge i identitat i al mateix temps sobre la dificultat d'establir què és i on és la frontera referida al paisatge i també a la identitat. Segueix un capítol encara més breu que l'anterior, que titula Subjetivismo del paisaje. "La condición es precisamente el marco, el límite. Es la mirada nostálgica o maravillada del viajero sobre las tierras que atraviesa. Es la proyección del alma de un pintor sobre las dimensiones regulares de un lienzo. He aquí aún la razón del paisaje.
sin la proyección de nuestro espíritu sobre los distintos planos que forman la perspectiva del recorte de país que desde la ventanilla del tren se ve, sin su contemplación, este país sería aún país, no paisaje. Fages persisteix en la idea de la transformació de la realitat en art i literatura i segurament coneixia bé Horaci i la seva Ars Poètica, especialment evoca aquí aquell, i abans aquell passatge dels versos 360-366 que comença Ut pictura poesis. Anem a veure ara el contingut del capítol següent, la literatura i el paisatge. I diu això. La literatura, como la más ricamente expresiva de todas las artes, se ha valido a semejanza de la música de la evocación indirecta de los efectos del paisaje, que directamente son dominio de la pintura, para evocar toda una gama de sugestiones estéticas. Para comprender su valor, basta observar que del paisaje se han amparado igualmente las escuelas más idealistas, como la romántica, y las escuetamente realistas, como el naturalismo. El lenguaje, instrumento de la expresión literaria que aparece tan frecuentemente afiliado a la tierra que se habla, como si formara parte de ella, ha sido general y originariamente patriótico. La llengua es l'ànima d'un país. Rureda, Dixit. Continúo. Y la misma poesía popular se ha valido siempre, consciente o inconscientemente, de la evocación de las cosas más íntimas y próximas que integran el fondo sentimental de los pueblos y están vivo en ella el sentido paisajista que no podría desarraigarse de la misma ni que perdiera el mayor encanto de su carácter. Algo así sucede con la poesía homérica, que nos conserva tantos sabores populares, a pesar de su origen eminentemente aristocrático, por haber estado elaborada en una época en que la aristocracia de por sí, por su ausencia de contacto con las demás, se nos ofrece como la misma esencia del pueblo. La poesía homérica es en la base de la poesía fagesiana. Uneix uns orígens eminentment aristocràtics, en el sentit de cultes, amb sabors populars. Vet aquí resumida la poètica fagesiana, presa directament de la seva definició de la poesia homèrica. I és a partir d'Homer, dels estudis que Fages feia sobre la poesia homèrica, que acaba podem fer aquest primer apartat teòric. Tant de valor i coneixement aporten els clàssics, podria haver dit Fages. Probablement, quan escrivia algunes d'aquestes paraules anteriors, Fages també tenia in mente els Jocs Florals, la manifestació literària que es proposa crear vincles estrets entre el paisatge i la identitat catalana, Jocs Florals que ell va guanyar en diverses ocasions i que també va organitzar en diverses ocasions. Encara un capítol més, el següent, Conciencia histórica del paisaje, on hi diu: en sentido más lato, dan también calidad al paisaje las costumbres, el folclore, la indumentaria, los utensilios y de una manera muy especial la arquitectura. Más concretamente, todos los esfuerzos de la civilización que explican la adaptación del hombre a los accidentes particulares de un trozo de tierra, incluso la religión tomada como valor general por su influencia sobre las ideas y la vida de los pueblos, suelen marcar entre ellos diferencias sensibles meramente oculares. El paisaje no es pues absoluto e invariable y puede tener también como parte fundamental de la historia su representación propia o anacrónica. Por eso, las literaturas antiguas y sus monumentos requieren del lector una previa preparación de cultura a la que podríamos llamar conciencia histórica del paisaje. Quizá la cosa más difícil sea situarse respecto a una obra, respecto a un autor, hasta el punto de asimilar sus paisajes internos y externos, el plano en que vivió y escribió, su peculiar manera de pensar y sentir y su propia retina al ver las cosas. En las obras de carácter objetivo es precisamente donde más relieve adquiere este interés. En la subjetivación del objeto es donde radica la razón lírica de tales obras. Les transformacions actuals del paisatge encara fan més necessària aquesta consciència històrica. Aquests textos fagesians
configuren, em sembla, una reflexió moderna sobre el paisatge, tot i haver estat escrita l'any 1925. Hi ha elements com representació, la mirada de l'escriptor o la consciència històrica del paisatge que podrien haver estat escrits avui. M'agrada recordar així mateix que l'any 2004 es va crear l'Observatori del Paisatge a Catalunya, el mateix any que es va crear la Càtedra de Patrimoni Literari, i que entre les accions que es porten a terme en aquest Observatori del Paisatge es van endegar uns catàlegs de paisatges i un portal web de Paisatge Històric de Catalunya, Consciència Històrica del Paisatge de Fages. Veurem encara el darrer capítol d'aquest apartat, i amb això ja acabarem. Es diu El paisaje griego, l'arquitectura. Aquest capítol arrodoneix la reflexió fagesiana abans d'entrar en la matèria homèrica que deixarem per una altra ocasió. I llegim. La vida griega de los tiempos heroicos y mitológicos responde exactamente a su razón geográfica. El territorio está fragmentado. En cada isla, como en su propia casa, con una especie de majestad sabia y doméstica, impera un reyezuelo. La solidaridad racial obra tan solo accidentalmente, aunando todos los cetros bajo el cetro de Agamenón. Pero más aglutinante relación establece entre ellos la nave de Ulises, simbólica del instinto viajero, de curiosidad y pretexto de narraciones de países y costumbres. La plasmación de estos dos momentos se halla representada por las dos grandes epopeyas de la literatura griega. La arquitectura, basada en la proporción, el ritmo y la armonía de la masa, cuadra con la belleza natural del suelo y se cimienta en la idea lógica y clara de la línea pura. Por su anterioridad de que la misma poesía nos acusa testimonio, por la identificación que alcanza con la época a que sirve y por su fusión con la misma vida y naturaleza griega, es dable atribuirle, sobre la incipiente literatura, una sana eficacia constructora. El paisaje griego puede sin duda considerarse como el primer paisaje histórico humanizado por el arte de una manera más fácil y espontánea. Después, todos los renacimientos y neoclasicismos son producto de una lucha por el difícil retorno a lo fácil, quizá a lo único. Son el esfuerzo de una humanidad ya cansada para resolver en la simplicidad las necesidades múltiples de una vida demasiado compleja. Para los enamorados del clasicismo tiene una especial fuerza de simpatía este paisaje del antiguo pueblo griego que va tomando consistencia imaginativa a nuestros ojos a través de la lectura de sus poemas. No es ya el rústico espectáculo de la naturaleza en una selva virgen, ni tampoco la atormentadora visión de un moderno suburbio urbano. La armonía entre el hombre y la tierra que pisa se produce ingenuamente como un milagro. La naturaleza es dominada por el ingenio y la fuerza del hombre, y a donde estos poderes no llegarían, alcanza la contemplación reflexiva que todo lo convierte a su vasto dominio espiritual. Desde este momento, el paisaje valora, matiza y enmarca la acción. Poner de relieve estos valores desde el punto de vista estético va a ser el objeto de nuestra investigación en el presente trabajo. Y continúa después la cuestión numérica. Fages había previsto descriure, entre els inèdits hi ha això, una geografia sentimental de l'Empordà. L'any 2016, Adrià Pujol va publicar la seva Guia Sentimental de l'Empordanet, que forma part d'una col·lecció que conté també una Guia Sentimental de l'Alguer, escrita pel director de la institució, Joan Elias Adell, i una Guia Sentimental de Perpinyà, escrita per Joan Daniel Bersonov. I des de fa anys parlem de geografies literàries, de llocs de memòria. Fages tenia bon ull, molt bon ull. Va encetar una reflexió teòrica sobre la relació entre la literatura i el paisatge que d'haver estat publicada hauria estat pionera. Potser aquesta és una de les característiques de l'obra fagesiana que es va avançar en el seu temps. Si la càtedra de la Universitat de Girona, que porta el nom de Maria Àngels Anglada i el de Carles Fages de Climent, dedica gran part dels seus esforços i del seu temps a reflexionar i escriure sobre la relació entre la literatura i el paisatge, no podia ser més adient el nom de Fages i aquesta troballa d'aquesta tesi.
no només perquè Fages va fer del paisatge un dels elements primordials de la seva literatura, sinó perquè, a més, molts anys abans ja havia estudiat la presència del paisatge en la literatura, en els clàssics, en Homer, i havia elaborat algunes tesis sobre aquesta qüestió que són ben actuals i no han estat superades en el seu nucli vertebrador. La construcció literària del paisatge, literatura, identitat i memòria, que aquesta reflexió teòrica provingui i parteixi de l'estudi del paisatge en Homer, afegeix encara un element més enriquidor. Fages de Climent i el paisatge són indestriables i ajuden a consolidar la recerca sobre el patrimoni literari, entès com des de la càtedra i del grup de la Universitat de Girona ho fem. En algun moment caldrà estudiar a fons aquesta tesi de Fages i en algun moment caldrà publicar-la. Jo proposo que sigui l'any 2020 i que sigui el tercer volum sorgit d'aquest simposi, les actes, l'itinerari a Barcelona i la tesi de Fages de Climent. La reflexió s'ho val. La d'avui només ha estat una aproximació a aquest material inèdit, valuós i precursor de la feina sobre patrimoni literari que fem, per donar-lo a conèixer i incentivar algú a fer aquest estudi, a fer-ne un estudi o ajudar-me a mi a fer-lo. Moltíssimes gràcies per la seva atenció. Bé, no és que hàgim recuperat el temps perdut, però portem aquest decalaix de 7 minuts i sense més preàmbuls, com que ja l'he presentat abans, cedeixo la paraula a Enric Pujol, que ens parlarà avui de història i nissaga dels Fages i els Climent. Podia haver parlat de moltes altres coses, però des del seu vessant d'historiador ens farà aquesta aproximació. Gràcies, Enric. Bé, bon dia a tothom. En el moment de redactar aquesta intervenció sobre la nissaga dels Fages i del Climent, em vaig plantejar si no calia invertir l'ordre dels cognoms del títol i dir-ne la nissaga dels Climent i dels Fages, perquè justament quan amb en Rafael Pascuet, que abans hem parlat, vam abordar el 2002 la celebració del centenari del poeta, entre les moltes informacions que vam rebre dels testimonis familiars, una de les més repetides era que en Carles Fages de Climent sempre deia als seus fills que tots plegats eren més Climent que no Fages. D'aquesta manera manifestava una clara preferència per una nissaga i no l'altra, ja que, segons ell, els Climents encarnaven una tradició familiar, un ordre de valors i un caràcter personal amb els quals s'identificava més que no amb els Fages. Una preferència que semblava reforçar el fet que precisament hagués dedicat un dels seus llibres a aquesta branca de la família titulat senzillament Climent. En posterioritat, però, van aparèixer el 2014 les Memòries a la recerca de mi mateix, que ja hem esmentat, que ja s'han estat esmentades, a cura de Narcís Garolera, on Carles Fages de Climent parla dels seus orígens familiars i les nissagues que avui considerem. Al mateix inici del capítol diu: si bé per causa de venir dels Climents per ordre directe de primogenitura, doblat de parentiu, podria tenir una preferència adoquantitativa envers aquesta part de mi mateix, no és cert, ni poc ni molt, que per la banda dels Fages em consideri bord ni desheretat. En les memòries, doncs, ell escull una opció més equànime a l'hora de considerar les dues famílies i arriba a fer-la explícita. Diu: si em diguessin què vull per a triomfar en aquesta vida, diria simplement equilibrar, esporgades de defectes, les qualitats essencials dels meus cognoms. Això no treu, però, que no sigui mordaç a l'hora de retratar la nissaga dels Fages, com veurem tot seguit. Dit això, comencem, doncs, pels Fages. Els Fages, una família de jurisconsults i notaris conservadors. Són una família de jurisconsults i notaris que, procedents del Llenguadoc, es van instal·lar a l'Empordà a mitjans del segle XVII. El mateix Carles Fages de Climent explicà que el qui feu aquest pas fou Jacint Fages, fredistern de la casa Fages de Rochemur. Segurament fou un dels integrants de la massiva immigració occitana que arribà a Catalunya en aquella època. El seu net, també dit Jacint Fages i Padern, fou qui, segons explica el poeta, obtingué el títol de doctor en lleis que mantindrien ininterrompudament els hereus de la casa. Suposem que aquest fou el primer de la nissaga que va néixer el 1683 a Figueres i sabem que morí Sant Feliu de Guíxols el 1758. Estudià lleis a Barcelona i després s'establí a la ciutat natal, on feu d'advocat. Fou jutge de la demarcació de Sant Pere de Roda, subdelegat de Marina dels Ports de Palamós i Sant Feliu de Guíxols, i sembla que va tenir un paper notable durant la Guerra de Successió.
Trobem d'altres Fages rellevants durant el segle XVII i al llarg del segle XVIII, Francesc Fages, Josep Fages, però els més destacats i els que més ens interessen ara i aquí són els del segle XIX. En lloc destacat hi trobem Antoni Tomàs Fages, que fou alcalde constitucional de Figueres del 1820 al 22, que fou aquest, Antoni Tomàs, el pare del més famós de tots els Fages abans del Carles Fages de Climent, que era Narcís Fages de Romà, nascut a Figueres. Aquest Fages de Romà val la pena entretenir-s'hi una mica. Fou un dels més rics propietaris de la comarca en haver-se casat amb una pubilla, Carolina o Carlota de Parramont, Comes de Brugat, de la Bisbal, de la nissaga dels Parramont de Ventalló. Aquesta manera d'incrementar el patrimoni per mitjà del casament amb pubilles, que va ser una constant de la família Fages, però també una constant de la família dels Climent, va ser parodiada pel nostre poeta en un dels seus epigrames. Deia: "No sé per què matrimoni lliga també amb patrimoni." De fet, ell mateix va seguir aquesta tradició familiar en casar-se el 1926 amb Ramona Mir i Vidal, pubilla de la rica propietat vinícola de Can Guineu de Sant Sadurní d'Anoia. Tornem a Fages de Romà, que va estudiar dret a Cervera, Osca i Saragossa. El fet d'haver estat advocat del líder polític Abdó Terradas, que fou el fundador del republicanisme federal, li valgué la fama de ser un advocat liberal, cosa força discutible. En realitat, però, la fama de debò de Fages de Romà li va venir d'haver estat un dels grans propulsors de l'agricultura del seu temps. Fou fundador de la Societat Agrícola de l'Empordà, de l'Institut Agrícola Català de Sant Isidre, impulsor de la Granja Escola de Fortianell i també d'una nova granja experimental agregada a l'Institut Ramon Muntaner de Figueres, que funcionà fins al 1882. Fages de Romà destacà també en la lluita contra la plaga de la filoxera del 1879, que, provinent del Rosselló, envaí les vinyes empordaneses i arruïnà l'economia vitivinícola de la zona i del Principat de Catalunya. Designat per Madrid per estudiar el problema, autor d'un famós informe sobre les mesures a seguir, que era contrari a la realització d'un cordó sanitari per evitar l'entrada de la plaga, va morir el 1884 quan treballava en el projecte de fer vivers de ceps americans per tal de reconstruir les vinyes perdudes, que de fet fou la solució final que es trobà al problema creat per la plaga. Fages de Romà ocupà diferents càrrecs i va pertànyer a un munt d'institucions: Real Acadèmia de Bones Lletres, Societat d'Amics del País de Barcelona, València i Girona, Societat Agrícola i Literària dels Pirineus Orientals, Acadèmia de Ciències i Lletres de les Illes, també de l'Institut Agrícola Català de Sant Isidre i d'altres. Fundà la revista El Vient del País, que després passà a ser La Granja, i fou autor d'un munt d'obres. La majoria de les serioses d'aquestes obres foren redactades en castellà, com el ja esmentat informe sobre la filoxera o els informes corresponents a les granges escoles que hem dit. Però també trobem obres seves en català en un intent de popularitzar les seves idees i coneixements sobre el món rural. El llibre que tingué un gran èxit fou Cartilla rural en aforismes catalans, del 1849. Aquell mateix 49 se'n va treure una edició en castellà i el 53 va aparèixer a València Els amics dels llauradors o aforismes rurals en català i castellà traduïts al valencià. El 49, 53, amb diferents edicions. Obra que ha estat estudiada modernament per August Rafanell. I encara en va aparèixer una edició francesa editada per Pinyà. El mateix Fages de Climent el reconeix a Fages de Romà com un pioner renaixentista. Potser de l'èxit dels aforismes d'aquest avantpassat, Carles Fages de Climent en va treure el gust per la literatura breu de sentència popular que ell convertia en epigrama o en llibre de consells. És una hipòtesi que potser sí que valdria la pena explotar, i més si tenim en compte que el nostre poeta va incorporar en el llibre dedicat als Climent, en un moment que parla de Fages de Romà, una selecció d'aquests aforismes que casen força bé amb els del Gaiter de la Muga. Si amb los dits te vols mocar, amb senyors no et pots tractar. Si vas amb dos i tu tres, no et quedis al mig, pagès. No ofereixes a ningú lo vas amb què has begut tu. Mastega amb un dels costats i els llavis tingues tancats. Això serien uns exemples. El fill de Narcís Fages de Romà fou Carles Fages de Parramont, que fou l'avi ja de Carles Fages de Climent. No cal ni dir que també fou advocat i que fou un promotor d'obres socials. Així mateix fou director de la Caja de Ahorros y Montepío de l'Empordán i de la revista El Empordán. Sovint col·laborà amb l'industrial Marià Vilallonga, cosa que explica que arribés a ser president de la CIL Vilallonga de Figueres. Fou el gran beneficiari de la bona política financera dels seus pares i per això el seu net escrivia les memòries en Carles Fages. L'avi Carles va trobar-s'ho tot fet: bon físic, intel·ligència regular, distinció social, diners.
Aquest Carles Fages de Parramon ja es casà amb una Climent, Dolors de Climent i de Niubó, i va viure fins al 1932, fins als 89 anys, quan el nostre poeta en tenia 30 d'anys. Per tant, Carles Fages de Climent el tractà molt i el patí. I per això surt força a les seves memòries, com també surt l'àvia Dolors, que li deien Doña Dolores, amb el nom pronunciat a la catalana, aquest Dolores. L'àvia Dolores, que era Climent, tenia una fortíssima personalitat, enèrgica i autoritària, i solia dir que li dolia no ser home perquè sentia que havia nascut per general. El nostre escriptor diu d'ella, no m'estimava, però veia en mi, per línia directa, el cap del llinatge del pare i del germà, i no la disgustava que fos, mal m'està dir-ho, el més intel·ligent dels meus descendents, dels seus descendents, cosa que, en canvi, l'avi no em va perdonar mai. Veiem, doncs, que assenyala una causa de fricció, d'inversió, envers l'avi Carles Fages de Parramon. Carles Fages de Parramon va tenir nombrosos fills, d'entre els quals destaca l'hereu Francesc Xavier Fages de Climent i, sobretot, per al tema que ens ocupa, Ignasi Fages de Climent, que fou el pare del nostre poeta. Ignasi Fages de Climent fou advocat, cursa estudis de filosofia i lletres i es convertí també en pèrit agrònom. Vinculat a l'associacionisme patronal agrari, arribà a ser vicepresident de la Federació Agrícola Catalana o Balear, president del Gremi d'Agricultors de Castelló d'Empúries i membre de la Junta de l'Institut Agrícola Català de Sant Isidre. Segons Carles Fages de Climent, el pare, que va ser un mal agricultor pràctic i un pitjor negociant, va començar a fer-se remarcar pels seus encertats articles i treballs sobre coses de la terra. No ha de sobtar, doncs, que fes alguns llibres sobre el tema, que col·laborés en publicacions especialitzades, que fos el director del suplement agrícola de La Vanguardia, que es deia La Hoja Agrícola, i que fos el propietari de la revista L'Art del Pagès, on també ell escrivia. Ignasi políticament fou catalanista. És possible que fos afí a la Lliga, si fem cas del fet que a casa seva es comprava la Veu de Catalunya, que era el portaveu d'aquest partit, i que era el diari de l'ortodoxia familiar, segons explica Carles Fages de Climent. El mateix Carles Fages de Climent explica en les memòries que el seu pare decidí exiliar-se a Madrid, on tenia una filla, Maria Lluïsa, després d'una amonestació que li van fer uns militars perquè en el casino Esport de Figueres havia parlat en català davant d'un oficial que no l'entenia o no el volia entendre. Era l'any 1928, durant els moments finals de la dictadura del general Primo de Rivera. Es tractava d'un exili preventiu sense que s'hagués dictat cap ordre explícita ni iniciat cap procediment en contra d'ell. Això, però, va fer que fos a la capital on morís dos anys després, el 1930, poc abans de la proclamació republicana del 31. Un fill del nostre poeta, en Pere Ignasi Fages Mir, em va explicar una versió diferent de la paterna i em digué que el que Ignasi Fages de Climent havia manifestat en els seus comentaris al Casino Esport eren unes opinions clarament independentistes, separatistes, en la terminologia de l'època, cosa que explicaria millor la seva temença d'una represàlia per part de les autoritats. Això també lligaria més amb el retrat breu que d'ell va fer arran de la seva mort, l'escriptor i crític Luis Ruiz Contreras, amb qui estava emparentat. Deia Contreras, Luis Contreras. Quiso ser rico y ha muerto pobre. Era guapo y ha muerto feo. Fue separatista y murió en Madrid. El mateix Carles Fages de Climent va reconèixer el catalanisme del seu pare i també el seu propi. Així a les memòries va escriure. De totes les idees que tenia el meu pare, n'he heredat i seguit només una, que em fou inculcada més aviat com un sentiment, el catalanisme. No m'he servit mai per res de cap ideal i he servit sempre el del meu catalanisme inicial. No m'ha sorprès l'autonomia, ni em sorprendrà la llibertat perfecta, és a dir, la independència. Si no la veig, la transmetré als meus fills com l'esperança al Messies. El pare, Ignasi Fages de Climent, i l'avi, Carles Fages de Parramon, foren aliats en el gran enfrontament que van tenir contra Carles Fages de Climent arran de la mort de la seva mare, Lluïsa de Climent i de Contreras. Fou un contenciós que no es va resoldre mai amb cap reconciliació, sinó amb la mort del pare i l'avi. El nostre escriptor fou nomenat hereu dels béns de la família Climent, que era la part patrimonial substantiva, per la seva mare, i el seu pare no fou ni tan sols esmentat en el testament. De res no servien els intents paterns d'anul·lar el testament. Només in extremis s'arribà a una mena de solució de compromís per la qual el pare va rebre una pensió i com a contrapartida emancipar el fill, avançant-se uns mesos a la majoria d'edat, per tal que pogués fer plenament d'hereu.
Tot i això, la reconciliació no arribà, i quan es morí el pare, sobtadament a Madrid, el nostre poeta escrivia en les seves memòries. Ignoro, i és per mi una pena encara, si hauria acceptat finalment la reconciliació, per mi i per ell mateix, ben segur, tan desitjada. De fons, en el contenciós amb el pare, segurament hi havia un innegable rerefons edípic que ja ha estat apuntat per alguns estudiosos, com el mateix Rafael Pascuet, que reportà en aquest sentit el poema Fidelitat. Si em va espairar l'altar o la llosa és ara, tinc per coixí la pelvis de la mare, no em planyeu pas, amics, quan seré mort. La descripció detallada d'aquest presumible complex edípic mereixeria naturalment tot un estudi específic realitzat per un especialista. A les memòries, però, la fascinació i amor per la mare és clara i diàfana i no dubta titular un dels capítols La gran amor. La retrata com una dona intel·ligent i culta, sense pedanteria, gran lectora i de gran memòria, que sabia escriure bé, tot i que aquesta facultat havia estat reprimida pel marit. Tanmateix feia de traductora d'amagat i una vegada que va deixar la clau al pany del seu secretari, es trobà el llibre i la feina feta esmicolats a petits bocins. No cal dir que fou el marit el presumpte autor de la destrossa. Carles Fages de Climent explica que un moment àlgid de la seva relació amb la mare fou quan ell començà a despuntar com a escriptor. Al vols dels meus 20 anys, s'havia produït en l'esperit de la meva mare una reacció especialíssima. Amb quin plaer barrejat d'indulgent devoció, la dona dissortada concretava en el seu fill les ambicions que ella mateixa no havia gosat ni pogut tenir. Amb quina benaurada fruïció copiava màquina i a mà els meus contes i els meus versos incipients. La mare, convertida gairebé en secretària i deixeble, devingué també la meva companya de teatre algunes tardes. Reaprengué a llegir sota el meu guiatge, començant per Kalidasa i Homer. Alguna vegada se m'escapava amb alguna amiga veure una comèdia de repertori madrilenya al Poliorama, o l'atrapava llegint una novel·la policiaca i m'assegurava, avergonyida, que no hi tornaria més. Aquest duríssim enfrontament que acabem de descriure amb el pare segur que va influir en el judici sobre una i altra nissaga. Cal tenir present que la ruptura va tenir lloc precisament, com recorda el fill del nostre poeta Pere Ignasi Fages Mir, en els anys immediatament anteriors a la publicació del llibre Climent, que no deixa de ser una gran lloa envers aquesta nissaga. No sabem, doncs, fins a quin punt no hi ha un cert regust de venjança en la interpretació que el nostre escriptor fa en el judici d'una i altra branca familiar, per bé que fos ben cert que el fort contrast polític, social i vital era evident entre les dues nissagues. Anem, doncs, pels Climent. En comparació amb els Fages, els Climent eren l'altra cara de la moneda, com a mínim durant el 800. O, si més no, ho eren en la concepció defensada per Carles Fages de Climent, que sintetitza amb aquestes paraules. La vida dels Climents era atzarosa, rica, imprevisible i, per damunt de tot, apassionada. La dels Fages era una trajectòria sense ensurs i sense altra fita que la riquesa i la tranquil·litat burgesa. Les dues nissagues, els Fages i el Climent, serien com l'encarnació dels dos grans blocs polítics i socials del moment, d'una banda els conservadors i de l'altra els liberals progressistes. Ara bé, per ser més fidels al panorama polític de l'època, caldria considerar també els dos altres grans blocs que hi havia a la Catalunya dels 800 i que tenien una influència especial a l'Empordà i a la resta de les comarques de Girona, és a dir, els republicans federals, molt arrelats a Figueres, i els carlins, que tenien Olot com a una de les seves capitals estratègiques. El ja esmentat Rafael Pascuet va fer aquesta caracterització de la nissaga Climent. Amb una genealogia, deia ell, documentada que es remunta al segle XV, molt aviat estengueren la seva influència més enllà de la Selva de Mar, seu de la casa arxipairal. Amb uns quants abats benedictins de la família, els Climents foren respectats de Sant Pere de Roda a Sant Cugat, per esdevenir, ja en el fèrtil XIX empordanès, una família liberal en política, il·lustrada en cultura i d'acostumar-hi tirant a voltarià, poc respectuosa, per tant, amb les rígides convencions del moment que agradaven tant als Fages. Foren precisament les dues figures principals d'aquesta família que ocupen gairebé tot el segle XIX les que cridaren més l'atenció al nostre Carles Fages de Climent. Les convertien els dos protagonistes de la seva obra Climent. Parlem d'Enric Climent i Casadevall i d'Enric Climent i Vidal, pare i fill, que foren el rebesavi i el besavi del poeta. El primer, Enric Climent i Casadevall, fou un hisendat i polític d'idees liberals que va ser diputat provincial per Figueres, batlle de Castelló d'Empúries i membre de la Junta Revolucionària del 48. El fill, Enric Climent i Vidal, encara va tenir major relleu polític i fou un francmaçó destacat. Va ser cap del Partit Progressista a l'Empordà, admirador del general Prim, diputat a Corts, cap de la Milícia Nacional,
de Girona, que equivalia a ser el grau de general, governador civil de Girona i senador en diferents ocasions. Foren els dos Enrics personatges de fort caràcter, apassionats per la política, que els costà repetits exilis a cadascun, i apassionats per les dones. Visqueren intensament i moriren joves, tots dos a la cinquantena. Fages de Climent hi veié dos homes de la seva època, és a dir, del convuls segle XIX. Cal precisar, però, què vol dir això? Per al nostre poeta, l'home de la seva època és el que viu en desacord palès amb la seva època, perquè es nodreix d'idees pròpies compartides per alguns i combatudes pels més, però que acabaran sent acceptades. Segurament, Carles Fages de Climent, aleshores un jove autor, hi veié en els biografiats un estil de vida que el va seduir, ja que ell també es considerava un home de la seva època, en el seu cas, del també convuls segle XX, que ja als anys 30 apuntava maneres. Els Climents foren liberals i progressistes, però atenció, no en el sentit que li donem el terme habitualment avui. Es tractava d'un liberalisme i progressisme polític que era l'opció d'una burgesia puixant que volia intervenir decisivament en la vida política, econòmica i social del país, però que era molt allunyat dels anhels republicans i democràtics d'avui. El nostre escriptor defineix aquest corrent quan parla d'Enric Climent i Casadevall, el pare dels Climent, diu: «Una cosa almenys resta fora de dubte, i és la fidelitat als principis que va infondre en el seu fill, l'esperit de protesta contra l'arbitrarietat dominant, l'antifanatisme monàrquic i religiós, la idea de convivència, de llibertat ben entesa, inherent a l'ordre i a la propietat, tots els postulats que formaven el programa del Partit Progressista». També fa una caracterització política de les idees del fill, l'Enric Climent i Vidal, que en una carta a un seu amic, Francisco Camprodon, del 1856, feu aquesta autodefinició. Diu: «Progressista per principi, però progressista amant de l'ordre i de la propietat. Conec que dissortadament les masses caminen vers la democràcia i jo a la democràcia no vull ni puc arribar-hi». Fins i tot amb el triomf de la revolució del 68, les reticències envers la democràcia i els republicans són explícites. En l'estat en què han arribat les coses, avui més que mai, crec que el més saludable fora la dictadura del general Prim, li digué en carta a un seu amic Ramon Rogent de Massanet. I Carles Fages de Climent escriu: «Tal que Prim governi la república no vingui, poc importa, ferma la teoria constitucional, que el rei es digui Leopold o Amadeu». El nostre autor tampoc no dubta a l'hora de qualificar-los a tots dos de cacics i a mostrar les pràctiques que com a tals exercien, sobretot a l'hora de fer decantar els resultats electorals a favor seu per mitjà de tupinades de l'alçada d'un campanar. En aquest sentit, cal assenyalar que Enric Climent i Vidal fou el responsable de la delimitació del famós districte electoral de Vilademuls, concebut per facilitar la seva elecció i sobretot per dificultar la dels republicans federals de Figueres i la d'Olot. La lluita, però, entre pare i fill Climent per la posició del patrimoni fou implacable, per bé que, com assegurà Fages de Climent, mai però aquests dos homes, units per tan estret parentiu i tan semblant temperament, no arribaren a trencar la relació personal, tot i l'oposició que necessàriament van establir-se entre llurs interessos. Precisament era aquest temperament, aquest apassionament, la característica de tots dos que més fascinava Carles Fages. Per aquí era una gent que portaven tot argent viu a les venes i tenien els nervis de foc. No ens ha de sobtar, doncs, que Enric Climent i Vidal digués: «Per mi la política és una veritable religió, és abans que tot i que ningú». I a la passió política cal adjuntar-hi, com ja s'ha dit, la passió per les dones. Eren homes que tenien èxit i que tenien nombroses amants al marge de les seves esposes. En ocasions fou una passió que resultà molt perillosa. El pare, Enric Climent i Casadevall, va rebre diferents ganivetades al cos per part de la Francisca del Cortal, que al·legà que havia estat en defensa pròpia perquè l'havia intentat violar. Encara no restablet de les ferides, ell fugia a Banyuls per evitar la presó. Veus, digueren que mantenien de feia temps una relació secreta. En tot cas, Carles Fages de Climent conclou: «Fos quina fos la veritat, fos violació, fos simple adulteri, hi havia prou matèria de delicte». Aquest fet, però, no aturà pas les aventures amoroses del pare Climent, que foren més exitoses i menys convulses. Diu Fages de Climent: «Si tot home és un ésser social per naturalesa, l'home sexual, allà on hi ha una dona, no pot sentir-se del tot desemparat». Però pel que fa al fill, l'escriptor Carles Rahola li feu aquest retrat. Enric Climent i Vidal era un home de veritable distinció i caràcter, gran senyor, dilapidador de cabdals, molt amic de les dones.
Restà vidu ben jove i manà des d'aleshores una vida francament llibertina, una carrera política brillant. Morí de bellesa prematura, asmàtic, als 54 anys. Els qui el conegueren el recorden sempre com un home molt vell. Un aspecte que no podem oblidar del fill, Enric Climent i Vidal, que remarca especialment el nostre autor, és la seva condició d'escriptor sense saber-ho, ja que durant la seva maduresa, en un moment d'allunyament forçat de la vida política, arribà a redactar 3 i 4 lletres diàries, la major part extensíssimes, precís el mateix Fages. Això va possibilitar poder disposar d'un volum molt notable de documentació i d'una informació preciosa a l'hora d'escriure Climent. Una obra molt reeixida, de barreja de gèneres diversos. Així, combina perfectament els recursos narratius i novel·lescos amb la biografia, amb sòlids retrats psicològics dels personatges no gens idealitzats, com ja hem vist, i amb la recerca històrica, ja que fa una reconstrucció molt acurada i viva de la política i la societat del segle XIX. Tot quedà ben trebat gràcies a la capacitat literària de l'autor. En el seu moment, l'obra va mereixer l'elogi de Josep Maria de Sagarra i fou titllada per Manuel Brunet com un llibre molt superior al nostre clima literari. I més modernament ha estat qualificada per Josep Pla com un excel·lent llibre en prosa. Vicenç Pagès, actual, ha dit, referint-se al llibre que ens ocupa, tant de bo el pas dels anys situï el treball de Fages de Climent en el lloc que li pertoca. L'obra Climent se centra només en les dues personalitats i un període molt concret del segle XIX, però la fascinació del nostre poeta pels Climent continuà i s'aprofundí en les dones de les generacions posteriors, la seva àvia i la seva mare. La filla d'Enric Climent i Vidal era l'àvia de Carles Fages de Climent, Dolors de Climent i Niubó, era la doña Dolores, de la qual ja hem parlat, casada amb Carles Fages de Perramon. Una dona, com hem dit, de caràcter autoritari i que posseïa una energia encara a la bellesa que l'empenyia a fer anar tot en renou. Era ben bé filla del seu pare, però el seu net fa també aquesta precisió sobre el seu caràcter. Amb tot i que les seves paraules eren sovint sarcàstiques i agres, perquè tenia el cap molt clar i veia que les coses no anaven prou bé, mai no va proferir ni un crit, ni per formular un reny no va alçar un to de veu. Imparava damunt de tot i de tothom amb la mirada, i tot reeixia de meravella. La mare del nostre poeta, Lluïsa de Climent i de Contreras, era filla d'un altre fill, d'Enric Climent i Vidal, Ricard Climent, germà d'aquesta doña Dolores, i d'una dona, Sara de Contreras, procedent de la nissaga dels Contreras, els cacics políticament moderats de Castelló, que eren els grans enemics dels Climent. Els pares de Carles Fages de Climent eren cosins germans. La importància i la influència que tingué la seva mare, Lluïsa, en la sentimentalitat del nostre escriptor ja ha estat explicada. Només, a mena de ratificació, podem reportar aquestes paraules extretes de les memòries. Un altre gran amor podia només omplir el buit que començava a fer-se en la meva vida. El poeta parla de quan tenia 20 anys. Hi havia vora meu, molt a prop meu, una dona excepcional. Era una dona com les altres, que va estimar i sofrir molt. Si afirmo la seva singularitat és perquè em costa de trobar, entre totes les meves relacions i referències a dames del meu temps i medi, un cas semblant. I més endavant afirma, la mare no va tenir mai consciència de la seva claretat de concepte ni del rendiment pràctic que n'hauria pogut treure, ajudada de la seva fenomenal memòria i de l'activitat fantàstica amb què solia produir-se. Certament, en aquesta manca de consciència de les pròpies capacitats, hi tingué un paper decisiu la incomprensió i l'oposició del marit, cosa que sempre va retreure el nostre poeta al seu pare. Però sí que hi va haver molta gent que les va saber apreciar. El mateix Fages de Climent parla dels seus amics literats que quedaven bocabadats quan la coneixien. Però sobretot, qui més la valorà en aquest sentit, fou el seu familiar, l'escriptor Luis Ruiz Contreras, que s'adonà de les seves capacitats i que un cop confessà a Carles Fages de Climent. En mis manos tu madre habría sido envidiada por la pardo bazán, pero no me dejaron. Sobre els Climent anteriors al XIX, el fill del nostre poeta, que ja hem parlat, Pere Ignasi Fages Mir, feu una recerca que es va incloure en el postfaci de l'edició més moderna del llibre Climent, del 2009. El documenta ja al segle XV i explica que fins ben entrat al segle XVII tots foren pagesos i pescadors, o com a molt, pagesos i mercaders. No és fins a Francesc Climent, abat de Besalú, que es troba amb un personatge rellevant. Aquest Climent visqué la Revolució 1640, la Guerra dels Segadors o Guerra de Separació de la Corona Hispànica, i es mantingué fidel a Felip IV d'Espanya, raó per la qual es va haver d'exiliar primer a Gènova i més tard a Roma, on va morir el 1647.
No va ser fins uns anys més tard, el 1654, que es produí un fet que Pere Ignasi situa com l'origen de la fortuna familiar. Aquell any, s'enfonsaren dos galions al vessant nord del Cap de Creus, plens de moneda, espècies i pedres precioses. Tres membres de la família Climent van estar involucrats en el saqueig dels vaixells enfonsats. No es pot saber de manera precisa quin fou el botí obtingut, però a partir d'aquell moment començà l'expansió patrimonial, els honors i reconeixements socials. Pere Ignasi disculpa el seu pare que no parlés de tot això al seu Climent, senzillament perquè ho ignorava, ja que res d'això no figura en els papers familiars en què es basà Carles Fages a l'hora de fer el seu llibre. Aquesta descoberta era fruit d'una recerca que ell, en Pere Fages, havia emprès pel seu compte i que li havia permès conèixer les aportacions bibliogràfiques modernes que el van posar sobre la pista. Pere Ignasi clou el seu postfaci amb aquestes paraules. Qualsevol ximpleria que afirmi que la fortuna i el triomf són el premi indefectible a la virtut i a l'esforç passa avall irremeiablement. L'única aparença de virtut dels Climent, els meus avantpassats, rau en la seva morrieria i en la seva inqüestionable tenacitat de la seva ambició. I jo també cloc aquí la meva intervenció. Gràcies per la vostra atenció. Bé, moltes gràcies, Enric Pujol, per la teva puntualitat a l'hora d'acabar. En fi, jo crec que l'hem de felicitar per aquesta visió sobre les dues nissagues, els Fages i els Climent, que ens ha reflectit amb aquest sentit de l'humor, a més tant de les nissagues, oi? Ben retrobats per segona vegada. Us presento aquests tres pesos pesants que tenim asseguts a la taula. D'una banda, i per l'ordre d'intervenció, em sembla que primer serà Jordi Pla qui començarà, després Antoni Cobos i després Joan Ferrerós. Teniu els noms i veieu qui són. Jordi Pla ha estat catedràtic de Filologia Catalana a l'Institut Santiago d'Olofeu de Figueres i és curador d'una dotzena d'obres de Fages, tantes com tots els sonets, el somni de Cap de Creus, la primera antologia, els 100 consells d'amor, la trena de set aigües, el zoo, Tamarius i Roses, Empòrion, la de les tres muralles, juntament amb Joan Ferrerós, que teniu al costat, i algunes altres també les han tingut cura de l'edició tots dos junts. Per tant, passo a presentar també Joan Ferrerós, que és llicenciat en Història i Filologia i que va ser catedràtic també de Figueres, però de l'Institut Ramon Muntaner. També pertany a la Comissió Fages, com Jordi Pla, i ha editat moltes d'aquestes obres que hem dit ara i també ha fet els tres itineraris literaris que formen aquesta trilogia fagesiana de l'Empordà que dèiem abans. El de Castelló, el de juntament amb Jordi Pla, el de Figueres i el de l'Empordà, que aquest sí que ja l'ha fet tot sol. I finalment Antoni Cobos, no per ser el darrer, bé, ja sabeu la frase, Antoni Cobos és catedràtic de llatí, si els altres eren de Filologia Catalana, ell és catedràtic de llatí, doctor en Filologia Llatina, amb una tesi sobre un humanista del segle XV que es deia Joan Ramon Ferrer, Joan Ramon Ferrer, ell el va ressuscitar, però continua dormint el somni dels justos o dels injustos, no ho sabem. I Antoni Cobos és traductor del llatí, per exemple, Titus Livi ha traduït, però també ha traduït els epigrames de Marcial, i com a traductor dels epigrames de Marcial es va interessar ja fa molt temps pels epigrames de Fages, perquè de fet Fages seria el Marcial del segle XX, Jeroni Pau seria el Marcial del segle XV, però molta diferència, sense humor, però Fages sí que seria el Marcial del segle XX. I d'això ens ve a parlar avui aquí. He de dir també, amb molt de plaer, que forma part del grup Estudia Humanitatis de la Universitat de Girona i del grup de Patrimoni Literari de la Universitat de Girona. I per tant és un col·laborador estret d'aquesta càtedra i d'aquest grup de recerca. Els deixo la paraula a tots tres. Moltes gràcies per haver acceptat de ser aquí. I gràcies per les vostres intervencions, que seran riquíssimes, segur. Moltes gràcies per tot el que suposa
de consagració oficial de Fages el fet de poder intervenir nosaltres en primer lloc en el que considerem que és l'acte definitiu que faltava de reconeixement a Fages, tot i que hi ha hagut tot el treball enorme que heu anat fent des que es va constituir doncs, aquesta càtedra de la Universitat de Girona dedicada a Maria Àngels Anglada i Carles Fages de Climent. Estic molt content de parlar davant dels familiars, davant de totes les institucions que en aquest moment sou presents aquí, com tots els meus companys, doncs ens alegrem molt. No? Hi ha una qüestió que d'entrada ens presenta com una mena de pas necessari. Podem qualificar, com s'ha fet i s'ha explicat avui, clarament Fages, aquest Fages tan polièdric, tan versàtil, de poeta classicista i de poeta noucentista. Ja no podem dir neonoucentista perquè això doncs, es va condemnar fa temps. Jo quasi preferiria dir de la segona generació del noucentisme, la de Marià Manent, per dir un exemple, la del mateix López Picó i la de tants altres que d'alguna forma o altra varen estar vinculats també a l'Empordà, en Tomàs Garcés. I ho dic perquè tota aquesta gent, Tomàs Garcés, amb el rescat de la poesia popular passada per l'artització, aquest procés d'aristocratització de la poesia popular, d'una mena doncs, de recreació passada pel sedàs de tot el que és la cultura més genuïna de la llengua, la cultura popular, però reconstruïda, revisada, feta com una mena de porcellana, passada de la terrissa a la porcellana, que això també afecta molt a Carles Fages de Climent, perquè pensem que moltes de les poemes i fins i tot de la textura mètrica de les composicions de Carles Fages moltes vegades adopten aquesta fórmula de la cançó. Això és el que feia Tomàs Garcés, ben coneixedor de l'Empordà, i el mateix Marià Manent, i ja no des de l'àmbit propiament noucentista, però sí des d'un coneixement profund de la cultura popular catalana i de la cançó popular catalana, Josep Maria de Sagarra, que també és prou vinculat a l'Empordà. I també podríem afegir el cas especial de Josep Vicenç Foix. Què entenem per noucentista? Entenem per noucentisme aquell corrent que, basant-se en un cert cansament del que ells consideraven la narrativa, bàsicament naturalista o ruralista d'una bona part del modernisme i els valors una mica, diguem-ne, també anarquitzants que tenien alguns dels seus representants, doncs en un moment en què Catalunya recuperava les seves institucions d'alguna forma a través de la Mancomunitat de Catalunya, en un moment en què al cap de pocs anys doncs, es procedeix a la excavació de les ruïnes d'Empúries, en uns moments en què la ciutat com a signe de civilitat, com a signe de cultura, reivindica aquells valors més clàssics, i el dir clàssics, també els valors pròpiament de la poesia clàssica grecollatina, forneixen aquest model que va per allò en el que és la reconstrucció de la cultura a Catalunya, que passarà també per la via política, ja hi estava passant llavors, i que intenta d'alguna forma doncs, donar aquesta imatge, no diré aristocràtica, però sí aristocratitzant,
d'una cultura que ja tenia un pes específic i una normalització en l'àmbit del que seria els nivells de les altres cultures vigents a Europa. Pensem, per exemple, com va estudiar molt bé ja el malaguanyat Jaume Vallcorba Plana, doncs tot el que és el simbolisme passat per una mena de recuperació també del parnassianisme de Morràs i del que seria la renovació simbolista més romanitzant, el que se'n va dir l'escola romana de la poesia francesa, amb autors que tenien molt aquesta imatge de la romanitat basada en el que és l'arc mediterrani del golf de Lió, de la Provença i de l'Occitània. Per tant, hi ha com una mena de sintonia, de voler sintonitzar plenament, cosa que ja havien fet en l'àmbit del teatre, per exemple, els modernistes, el sector del modernisme, doncs, que s'havia abeurat molt en Metterlin, en Ibsen, i havia creat aquesta mena, doncs, de corrent simbolista del teatre. Sempre les fronteres són perilloses, ajuden en una primera immersió a situar-nos en determinades èpoques i en els seus contextos històrics i culturals, però d'altra banda tenen aquest perill d'ignorar aquestes zones de transició que es donen d'un moviment a l'altre. Això m'interessava dir-ho. D'altra banda, Fages, en la seva formació, en l'etapa barcelonina, que va ser intensa a partir dels anys 20, de la primera meitat dels anys 20, quan ja comença a publicar Les Bruixes de Llers i Tamarius i Roses, que tot i sortir un any més tard, doncs és anterior, de fet, a Les Bruixes de Llers, i que trobarem refets, amb molts poemes refets, aquesta és una constant en l'obra de Fages, que apareixeran molts d'aquests poemes en altres poemaris que més tard s'han repescat, no? O que en Ben Joan i en Narcís i en Ben Jordi, i ara també, doncs hem anat retrobant, refets sempre. I aquí direm allò que en Ben Joan hem comentat a vegades, quan parlàveu de la mare de Carles Fages de Climent, que tenia aquella cura a transcriure, la qual cosa també és un índex, diguem, o un referent de quan van ser compostos, evidentment, que anava transcrivint a mà els poemes del seu fill, els textos del seu fill, doncs la veritat és que una de les coses que hem pogut constatar és l'escrupolosa, que no dic ordenada, però sí escrupolosa revisió constant dels poemes que ell feia. Potser aquell poema haurà aparegut darrere d'una factura de la llum, i aleshores ja veus que en aquell poema hi ha unes transcripcions, hi ha unes esmenes en l'interlineat, però al cap d'un temps, o d'una altra carpeta, tornes a trobar aquell mateix poema, possiblement ja mecanoscrit, però amb unes variants respecte a aquell altre que havies trobat que ell havia notat en aquella factura o en el que fos, no? I això, esclar, per a nosaltres és un estímul, però per a un servidor i per als que teniu bona vista, com és en tu, Joan, i els altres companys, és un turment, Allò d'aquell poemari que havia publicat López Picó, que deia forment, turment, i que no sé si va ser Segarra que rient se va dir: mira, ara acaba de publicar El fotent turment. Doncs, a veure, no és que Fages en fes això, però sí que a vegades és enrevessat de debò. Primer, desxifrar què diu, perquè hi ha aquella paraula punyetera que no et queda més remei que posar-la entre claudàtors i amb uns puntets. Dius, i ara per aquesta paraula he de renunciar a la transcripció d'aquest poema? Evidentment que no. Per tant, era un home que tenia la consciència de la revisió constant del que ell escrivia.
hi ha poemes, hi ha apèndics de poemes que no varen sortir en les primeres galerades dels sonets de Maria Clara, que són unes galerades que no apareixen, perquè potser varen ser descartades, i en aquelles galerades hi ha a sobre unes correccions. Per tant, reivindiquem aquest home, que si bé no d'una manera ordenada, sí d'una manera pertinaç, d'una manera constant i autocrítica, va revisant. No diré que arribés, però gairebé podríem dir el que va fer Carner l'any 57. Però per aquí anava la cosa. Per aquí anava la cosa. Molt bé, jo volia esmentar, tu Joan recorda'm amb el cop de colze quan passi l'hora, jo volia esmentar l'etapa barcelonina dels anys 20 va vincular estretament ja el pensament urcià, amb una fidelitat que després la comentarem a ulls secs, que va tenir Carles Fages de Climent, la qual cosa suposo que és un dels factors que va fer que fos vist molt de reull pels, diguem-ne, sectors més afins en el que va ser la poesia de la resistència i els seus atlàters dels anys 40, 50, fins a finals dels 50, i de Sobrepuig, que a més fos mal vist per als revisionistes, permeteu-me l'expressió, de la poesia de l'experiència i la poesia realista, el cas de la poesia del realisme històric, que seria el sector de Pere IV, per dir-ho d'alguna manera, i els de la poesia de l'experiència o de la poesia de la vida quotidiana per als ferreters i els seus acòlits. No, i dic acòlits sense... Té un to i no vol tenir cap to, diguem-ne, de menys teniment, al contrari. El que passa que, de ferreter només n'hi ha un. Molt bé. És en aquests anys, deia, que apareix aquest Fages al costat de Marià Manent, de Jaume Bofill i Ferro, fill de Jaume Bofill i Mates, apareix Tomàs Garcés, atobeix el seu amic que en el llibre que ja s'ha editat veus que potser en Fages no n'estava tan content d'aquest seu, diguem-ne, correligionari dels Jocs Florals de Barcelona, de l'Ajuntament de Porcioles, perquè ara faig un... No em sabria greu que hi hagués algun parent d'Octavi Saltor aquí, però t'adones que Octavi Saltor, a diferència d'Osval Cardona, no va ser tan lleial a Fages com va arribar a ser quan semblava que havia arribat a ser quan se li va concedir el Premi Ciutat de Barcelona el 58. Per tant, el que va ser l'aparador de la crítica noucentista, específicament de la crítica, pensem en aquests post-noucentistes o noucentistes de la segona generació, en la crítica, com podria ser sobretot Josep Maria Capdevila, és amb aquesta gent en què ell funda, no amb Capdevila, perquè Capdevila va anar a parar més tard en el Matí i en la Paraula Cristiana, però, fixeu-vos, funden Marià Manent, Jaume Bofill Ferro, Tomàs Garcés i Octavi Saltor la revista de poesia, important. I també va col·laborar en el que era l'altre mirall de l'estètica i del criticisme francès a Catalunya, que era la revista de poesia de Josep Maria López Picó. Eren els dos òrgans oficiosos de l'estètica noucentista. Però això no treu que aquests anys també Fages publica en altres revistes. Més tard publicarà la revista de Catalunya també, sobretot amb caràcter més de crític, i de crític més aviat una mica agitador, de les bones consciències. I quan dic això no em refereixo a l'etapa socialista de Fages, de la revista, de les seves publicacions, a la revista Justícia Social del moviment de la Unió Socialista de Catalunya. Escriu a La Veu de Catalunya, sobretot
de la mà de Josep Maria Junoy, un dels nostres, diguem-ne, mutants més curiosos que hi ha hagut, de gent que ha evolucionat fins a paràmetres molt altres, en el cas de Josep Maria Junoy. També trobem que en aquests anys, quan hi ha els Jocs Florals de l'Empordà, que tenen aquelles quatre edicions, en l'última, Fages convida, que es va fer Castelló d'Empúries, si no recordo malament, el 1924, el mateix any de l'exili o de l'autoexili d'Eugeni d'Ors, és Eugeni d'Ors qui pronuncia el discurs. És un discurs, allò que deies Maria Àngela Vilallonga, el llegeix, un discurs molt crític contra la política cultural de la Mancomunitat de Catalunya de Puig i Cadafalch. I llegiu aquell text, el discurs d'obertura que fa Eugeni d'Ors, i dius, ostres, però sembla que està parlant de fa quatre dies, De fa quatre dies i potser de bastant d'ara, també. És recomanable. Bé, jo us volia llegir justament un article de Josep... No, un article, res, un segment d'un article de Josep Maria Junoy a La Veu de Catalunya que diu: el jove autor del llibre de poemes Tamarius i Roses, esclar, si parlem de l'any 25, sap fer... Però és que ho diu d'una manera que dius, és veritat, perquè era molt, en aquest sentit, era molt modernista la castellana, del modernisme de Rubén Darío, que comentàvem, de Leopoldo Lugones, etc. Aquest modernisme que no només és de Manuel Manchado, Manuel, no de... No de Antonio. Qui era, ara, Antonio. De l'Antonio. No, no, vull dir, no sé qui era que deia el següent, amb tot... és que era un personatge conegut, però no m'atreveixo a dir exactament quin era. Que diu, sí, diu Manuel Machado i otro hermano poeta. Doncs bé, aquest modernisme una mica transibèric diu així, diu, el jove autor del llibre de poemes Tamarius i Roses sap fer valer més els metalls que les cordes. És avui potser el nostre Carles Fages de Climent, dins les noves promocions poètiques de Catalunya, el que té en potència una major dosi de lirisme, diríem-ne èpic. Fages reivindica constantment el dret a, no vull dir copiar, però escriure amb els paràmetres de l'èpica com un valor no transitat, sinó com un valor vigent. Clar que hem de tenir en compte tot el pes de la seva nissaga, com se'ns ha explicat també l'Enric, però té aquesta actitud reivindicativa. I alerta que no hem de caure mai en allò que Josep Maria Capdevila criticava implacablement, que és de dir, mai hem de fer la crítica literària d'una autora, d'un autor, diguem-ne, passat o recent, amb els ulls de la nostra contemporaneïtat. Mai. Perquè el crític s'ha d'encarnar en el jo poètic i, si convé, en el jo personal i col·lectiu de la persona de la qual en fa una crítica. Mai ho hem de fer des de la nostra visió actual. I dius, ai, Déu meu, Déu meu, quantes vegades això ens rellisca, aquest Consell de Capdevila. Bé, ja després, bé, tot l'imperi de la resistència oficial encapçalada per Joan Triadú i els posteriors que vindran, que era aquella exclusió extraliterària dels noucentistes que havien quedat a l'altra banda. Hi va haver-hi molts noucentistes que van quedar a l'altra banda, la dels suposadament traïdors, cosa que no va ser certa en el cas de Fages, però com que se l'ha assimilat, o la Vox Populi havia assimilat això, cal precisar-ho. Que és un cas molt diferent. Pensem, per exemple, en Manuel de Montoliu.
alerta que si tu presenta, i és un professor que m'estimo molt, moltíssim, i que ara no hi és, malauradament, i bueno, Manuel de Montoliu, si esmentar-lo era, ei, era com una mena de nerviosisme que es contagiava. Jo me'n recordo que, clar, que llavors jo era un jovenet, que tenia aquest professor que m'estimo molt, intel·lectualment, i que és molt estimat per tothom, que avui no hi és entre nosaltres, que en un treball que vaig fer sobre pinya de roses em posava. Me'l va puntuar bé, gràcies a Déu, perquè penso que no més del que havia de ser, i deia, al final em diu, Montoliu, admiració, Montoliu, admiració, Montoliu, què hi pinta Manuel de Montoliu avui? Tenia raó aquest professor? Segurament que en tenia, perquè no sóc jo, Déu me'n guard, a més, la meva valoració, doncs, reitero que és altíssima, amb el que ell hi vaig aprendre. No? Molt bé. Al cap de pocs mesos, ja? Sí. Doncs molt bé. 3 minuts, i perdoneu-me, i us prego que aleshores us llegiu la ressenya quan surti publicada. Aquests Jocs Florals tenen lloc al març, al cap de poc del 22, al cap de... o del 20, el 22, era, no? Quan va fer l'exili. Aleshores, plega veles, Eugeni d'Ors, i se'n va a Madrid a buscar allò que no li van donar mai, segurament injustament, que era aquella càtedra a la Complutense que ell desitjava, i abans de morir, i això és ja pràcticament comprovat, no ens consta, Eugeni d'Ors li prologa, i em sap greu una cosa que, i ara no voldria incomodar ningú, a veure, s'ha reeditat Balada del Sabater d'Ordis, i s'ha de felicitar l'editor per fer-ho. Jo quan m'ho va comentar dic, ai, em penso que us heu equivocat, perquè no s'ha inclòs el pròleg d'Eugeni d'Ors. Llegiu-vos el pròleg d'Eugeni d'Ors, en què equival, en què la Balada del Sabater d'Ordis, perquè és una reivindicació total de la força èpico-mítica que té l'Anton Esglésies, que diu Fages, no Antoni Esglésies, sinó que fa la traducció de Fages, Antoni Esglésies, Sabater d'Ordis, com una mena de prototip perfectament assolit que dona un valor testimonial i mític altíssim. I acabo amb aquesta citació que fa Fages, tan augural, tan augural, que diu així, que fa Eugeni d'Ors en el pròleg de la Balada, diu, no sentim, diu Eugeni d'Ors, cap temença per a Salvador Dalí, perquè Salvador Dalí és l'autor, diguem-ne, de l'epíleg i dels dibuixos, no? Diu, no sentim cap temença per a Salvador Dalí, però no sabem si es congriarà encara durant algun temps sobre Fages de Climent la dissort, la incomprensió i la injustícia. Eugeni d'Ors, Dixit, en el que es considera l'últim text publicat que va publicar abans, no em refereixo a l'edició del 54, l'edició del 54, abans de la seva mort no es coneix, la mort d'Eugeni d'Ors, cap altre text posterior en el pròleg, del Sabater d'Ordis. I ara, si acabo definitivament, és bo constatar, i reivindico que es faci, la qual cosa és una manera d'exculpar la meva falta d'haver-ho fet, tot el que va suposar la creació de l'Acadèmia del Faro de Sant Cristóbal,
pocs anys abans de la mort de Fages, de la mort de Eugeni d'Ors, el 54, a càrrec de l'Àngel Marsà, crític literari de La Vanguardia fins fa 20 anys, encara, Àngel Marsà, el poeta i filòsof Vicenç Soler de Sojo, i aquí hi ha el dubte si és Sojo o Sojo. Ell primerament escrivia amb vaca intercalada i quan se l'esmentava es deia Sojo, amb aquest aspirant. Molt bé. Va ser també que es va fer molt a tocar de Vilafranca. Hi ha una ermita que diu Sant Cristòfor, que no és la de l'ermita d'en Jordi Llavina, que de passada el recomano perquè és, en fi, és igual, però és molt bon poema. Diu, aquesta Acadèmia del Faro de Sant Cristòbal era formada, per tant, per tota aquesta gent, amb l'Octavi Saltó, per Joan Arús, gran amic de Fages, i Osval Cardona. Es conserven textos del simposi, dir-ho així, modestos, de recursos, que publicaven cada any. I era, durant 3 anys, almenys 3 anys, es va fer, fins 3 anys després de la mort de... fins als 54, 55, 56, després no n'he trobat més constància, feien com uns anals amb ponències, amb comunicacions, sobre la figura d'Eugeni d'Ors, tant en l'àmbit d'incidència en la cultura i la literatura catalana com en la cultura espanyola posterior. Per tant, una bona cosa també seria recuperar aquestes actes de l'Acadèmia del Faro de Sant Cristòbal. Gràcies, Joan, per avisar-me, perdoneu l'excés que hi he afegit i moltes gràcies per la vostra atenció. Ara sí, vale, gràcies. Bé, doncs, com deia, repetirem. Doncs, moltes gràcies per ser aquí, moltes gràcies per Maria Àngela i tot l'equip organitzador, Jordi Canet, tota la gent que esteu en el món Fages aquest any, per haver-me convidat. I molt content d'estar aquí amb dues persones, companys, amics, amb en Jordi Pla, companys a més de col·legues d'institut, l'Alexandre de l'Ofeu durant una bona colla d'anys, i amb en Joan Ferreros, doncs, figuerencs, que ens trobem doncs, pel carrer sovint. I especialment no només com a persones i com a amics, sinó pel fet de que són editors de l'obra d'en Fages. I per poder estudiar qualsevol obra hem de començar precisament primer per editar-la. I com ha dit la professora, la doctora Maria Àngela Vilallonga, doncs, encara hi ha algunes coses inèdites que caldria posar, caldrà, i gent ja ho està fent, no invento res ni dic res que no se sàpiga, doncs posar-hi mans a l'obra, i ella proposava, per exemple, doncs, la tesi doctoral aquesta inèdita i segurament moltes altres documentacions, papers, malgrat la lletra nefasta. Jo no l'havia vist mai, la lletra manuscrita d'en Fages de Climent, fins abans d'ahir, tot just. Vaig voler anar a fer una consulta a la biblioteca Fages per consultar unes coses sobre la ponència d'ara, sobre els epigrames, i vaig veure una lletra, doncs bé, diguem-ne que com una mena de repte moltes vegades, perquè realment és curiosa, però suposo que és com tot, has d'anar acostumant, i bé, em va semblar entendre en alguns tipus de papers que vaig poder consultar, no tant evidentment com heu remenat vosaltres, jo em parlo de 20 o 30 papers manuscrits, doncs escrits, com deia, doncs, en qualsevol raconet, darrere una factura, en un tovalló, però altres que es veuen ja que tenen fins i tot la forma tallada del paper i fins i tot el que seria el tipus de lletra també més diguem-ne, més conscient, per dir-ho d'alguna manera, la que sembla que és una redacció definitiva. Crec que també pel tipus de lletra i per la manera d'escriure es pot, a vegades, aquells dubtes que comentava en Jordi, doncs aquesta. Bé, jo parlaré dels epigrames de Marcial, que, com us deia, no els he editat jo. Jo el que faré serà, com veureu, doncs, parlar, com si fossin, agafar-los com si fossin unes petites perles, i jo em dedicaré simplement a fer una mica el collaret que compartirem amb tots vosaltres. La feina de la recuperació dels epigrames és, sobretot, en part de Joan Ferrós, que ha fet uns epigrames primer i després un segon recull d'epigrames en el que estan cap a 1.700, em vas dir un dia, oi? Jo no els he comptat tots, però 1.700 epigrames són molts epigrames. Marcial, que és la referència clàssica de Fages, com veurem a continuació,
em va escriure cap a 1500, vull dir que d'unidó també. Aleshores, d'alguna manera m'agrada estar al mig de, temporalment, tot i que estic en un racó físicament, al mig temporalment de les xerrades entre en Jordi i en Joan, perquè són una mica simbòliques del que ha parlat en Jordi Pla, del neocentisme, i el que parlarà després en Joan, del teatre. Ja estem parlant d'obres majors, d'obres serioses, per entendre's. Però de tant en tant, com deia, perdó, com deia la dita, perdona, com deia la dita llatina, «Quandoque dormitat bonus homerus», de tant en tant el bo d'Homer també fa una becaina. I la producció més festiva, la producció molt coneguda dels epigrames de Fages, ve a ser com una mena de parèntesi dintre de la gran obra més seriosa i formal, per dir-ho d'alguna manera, una mena de distracció o simplement o una manera de mostrar la seva preocupació per àmbits molt diversos amb un to molt festiu, que és el que és l'epigrama, com així. Aleshores, ell mateix, en un dels seus pròlegs, el que en Jordi deia ara, del pròleg de Joan II, els pròlegs són molt importants. En una bona edició han de ser-hi els propis i els aliens, perquè parlen molt de les intencions, parlen molt del moment històric en què s'han fet, és a dir, són els poetes etins, la Maria Àngela i jo compartim aquest vici. En els primers versos, penso en Ovidi, penso en Horaci, en els primers versos, en el mateix Virgili, al principi de l'Eneida, el primer que fan és explicar de què anirà el poema. És una introducció que està parlant d'una intenció. Aleshores, deia precisament en aquesta línia, llegeixo el pròleg Absent Consells de Mort de 1960, del mateix Fages, parla Fages ara mateix. El joglar anònim, sabeu que s'amagava, això ja és conegut, sota l'ogaite del Fluvià, de la Muga, del Fluvià. Sí, ara m'he equivocat de riu, jo també. En tenim tants i tant desbordats últimament. Doncs també podria ser l'ogaita del Manol. Bé, però ho dic per el que m'està. Doncs l'ogaita de la Muga, disculpeu, el lapsus lingüe. Doncs diu Fages, el joglar anònim que sota l'advocació d'un riu voluble, mireu si és voluble, que li ha canviat el nom, ha instrumentat tantes corrandes al·lusives al seu Empordà místic, no és ben segur un home inexpert que hagi viscut en la ignorància de l'amor. Està parlant dels 100 consells d'amor i, per tant, parlarà de l'amor. Però el que m'interessava és la frase que ve a continuació. La seva manca absoluta de cultura l'ha privat, com en altres aspectes, d'assolir la perfecció, no pas la fama. L'home allà es dona o és ben pagat de mateix. Diu, caldrà potser excusar-lo si renunciant, i aquí subratllo especialment, renunciant a la conceptuosa i subtil majestat d'Ovidi, ha acceptat l'únic mestratge al seu abast. Se fa una mica com si jo és que no en sé més, cosa que sabem que és ben falsa. Ha acceptat l'únic mestratge al seu abast, consistent en una adaptació de la tècnica depurada de Marcial a una fórmula acròstica més baixa de sostre. Ell mateix, d'alguna manera, és conscient i reflecteix amb les seves pròpies paraules que una cosa és Ovidi i tot el que representa com a literatura culta, i aquí entraria no Ovidi només, hi entraria les seves pròpies obres, és evident que ho hem d'entendre en aquesta clau de lectura, i d'altra, doncs, una poesia més baixa de sostre. Més baixa de sostre, però que tanmateix acaba, com va passar en el cas de Marcial, acaba convertint-se en un autèntic clàssic. De manera que el mateix Fages, en el pròleg del primer llibre, el primer llibre d'epigrames de 1953, poder saber amb aquestes quartilles que picaven a mà, penso que aquí tenim alguna persona que em va haver de picar algun epigrama encara, doncs diu parlant justament de Marcial, diu Fages, esperem que amb el temps i en una edició normal, no les manuals que feien ells, per entendre'ns, una edició normal, que almenys l'última que tenim és deguda a Joan Ferrerós, esperem que amb el temps i en una edició normal el desconegut autor, es fa passar com desconegut, però sabem tots que donava prou pistes perquè tothom sabés que era ell, vull dir que això és evident també, el desconegut autor o el seu compilador il·lustraran l'aplec com ha estat fet per l'antologia palatina amb la producció de Marcial, al qual, i tornem a la poesia baixa de sostre, per dir-ho així, i l'elevada, diu, la producció de Marcial, al qual Tibul o Ovidi titllarien de xabacà, i en canvi avui és considerat al costat d'ells com un admirable clàssic. Dit d'una altra manera, la poesia de circumstàncies, si podem dir d'aquesta manera, la poesia festiva, la poesia anecdòtica, doncs també pot convertir-se en un gran clàssic literari, per dir-ho així. I Marcial, de fet, és la referència epigramatística de tots els autors que han de venir. Jo intentaré cenyir-me perquè, si no, m'he preparat unes quartilles i el que faré més són lectura d'epigrames que, d'alguna manera, reflectiran
les sentències o les explicacions o aclariments que toqui fer. Aleshores, m'he fet un petit guió en el que us parlaré bàsicament de quatre punts o cinc. Un és la definició d'epigrama, que no per molt sabuda, doncs no la deixem d'esmentar, perquè veurem que té una relació amb el que diu Fages després. Parlarem també de la intenció dels epigrames, no en general, d'una banda, però sobretot també els d'en Fages, i després dels temes i de la forma de l'epigrama. Parlarem de la mètrica, parlarem de quatre qüestions. Sempre seran petites notes que crec i estic convençut que necessiten i requereixen un estudi molt profund. Per exemple, la mètrica de Fages dels 1.500 epigrames, 1.500, 1.700, tant és, dels 1.000 i pico, gairebé 2.000, podem dir, així ja arrodonim a l'alça, doncs s'ha d'estudiar, s'ha de mesurar, s'ha de veure si utilitza més l'heptasíl·lab que l'endecasíl·lab o que el decasíl·lab, o que si fa servir el dístic més que el quartet, és a dir, tot això s'ha de valorar per veure quina és la seva manera de treballar, el seu modus operandi. Això s'ha d'estudiar, s'ha d'analitzar. I això és un treball que no està fet, igual que s'han de fer, per exemple, quina és la petja dels clàssics a Marcial o en els epigrames, la petja de clàssics, no només Marcial, en els epigrames de Fages. És un recull que s'ha de fer, això no està fet, i en la meva intervenció d'avui tampoc no pretén això. Pel que fa a l'epigrama, la definició d'epigrama, originàriament, i parlo de Grècia i de Roma, i parlo de fa 2.500 anys, originàriament era una petita inscripció, generalment funerària, que solia anar afegida a un túmul, a una petita tomba d'un familiar, una persona estimada, en la que s'hi posaven quatre paraules de recordatori de conhort. Aquesta és la primera intenció, és un petit epitafi, epigrama, vendria a ser epitafi, però ja ràpidament, i solien ser dístics, solien ser dos versos. A partir de molt aviat ja els primers grecs i després Catul i Marcial en van ser els especialistes, doncs el dístic originàriament epitafial, podríem dir així, es va veure que era un instrument molt potent, sobretot per a la discussió, per a la crítica política, de manera que eren com dardells que es podien tirar en un moment determinat contra un polític, no importés el grau de noblesa o de responsabilitat que tingués. I el dístic es va convertir en això. De fet, hi ha un vers de Catul en què li diu un amic, un personatge no massa conegut, que és un germà de Sinius Polió, que és un dels favoridors de Virgili, de les vocàliques de Virgili. Doncs li diu, vés en compte, no t'enviï un dístic. O sigui, l'amenaça que li fa el poeta és, diu, vigila com en tractes, que encara t'enviaria un dístic que et farà mal. Després parlarem d'aquest dístic, d'aquest enviar que fa mal d'alguna manera, perquè en Fages recupera aquesta idea de llançar el dístic d'una altra manera molt gràfica. Aleshores, a partir d'aquí, d'aquesta primera idea dels epitafis i de la crítica política, l'epigrama es va anar convertint amb el pas del temps en una cosa molt, molt més àmplia, de manera que hi entrava una mica de tot. Era com un calaix de sastre en el que, de fet, s'hi podia parlar de política, però també d'amor, se podia parlar de sexe, podia parlar de literatura, se podia parlar de moltes coses, un calaix de sastre absolutament. I amb totes les formes mètriques possibles, de manera que ja la gran gràcia de l'epigrama acaba convertir-se en que és molt variat. Realment no hi ha una, l'èpica és l'èpica, la lírica és la lírica, l'epigramàtica doncs seria, en aquest sentit, no és ni tan sols un, podríem dir quasi que no és ni gènere, perquè són tots els gèneres, si permeteu aquesta llicència. Té, però, un parell de característiques mínimes que el defineixen com a epigrama. Una és la seva brevetat. Un epigrama, per ser epigrama, de ser breu, avui segurament es dirien que no passi de 150 caràcters o alguna cosa per l'estil, no? Ha de ser breu i ha de tenir un punt de sorpresa final. Ha de tenir el que anomenen els llatins, en deien un aculeus, que és l'agulló de la vespa, és a dir, allò que al final punxa, la punxa final. Aquesta és la característica pròpia de l'epigrama. I veurem que en Fages és realment un artista en aquest sentit. Bé, dit això, us en passaré de dos exemples. Llegiré tres poemes ara de Marcial, si els sé trobar, perquè els tinc. Això d'anar passant de les quartilles als papers té la seva gràcia, no penseu. A la pàgina 81, dic en veu alta per situar-me jo mateix, ja disculpareu la... Doncs, en Marcial, agafant aquesta idea de l'epitafi, dels primers epitafis, dels primers epigrames, fa aquest dístic. Diu, la pèrfida Chloe, la senyoreta, ha escrit a la tomba dels seus 7 marits. 7 marits, que és una dada interessant.
i va escriure, jo ho he fet, què pot ser més simple? Clar, dius, jo ho he fet què? He fet què? A les tombes romanes el que es feia, deia, fecit, que és jo he fet la tomba. Però aquí sembla que hi ha alguna doble lectura. A part de la tomba, són set marits. Alguna cosa més ha tingut a veure la senyoreta Chloe. Doncs, la pèrfida Chloe. Una altra, en aquesta mateixa línia, diu, a veure si el sabré trobar. Fixeu-vos aquest altre. Després dels funerals de set marits, és una altra, Gal·la, no és la Chloe, és una altra, havia estat de moda en aquella època, la Gal·la s'ha casat amb tu, Picentí, un tal Picentí. Diu, la Gal·la vol acompanyar, em penso, els seus marits. Perquè aquest Picentí ja tenia també una fama d'haver-ne enterrat o haver fet tres o quatre enterraments posters anteriors a la trobada amb la Gal·la en qüestió. D'aquesta idea de l'epitafi, ja veieu doncs, que hi ha un punt d'agudesa en la que combinen les dues coses i que després trobarem en acabar, ja anticipo, una relació molt directa amb Fages. Pel que fa a la intenció, del poeta, és pràcticament, vamos, jo diria que és impossible saber mai quina és la intenció d'un autor, d'un escriptor, d'un pintor, d'un creador, però sí que podem veure com a mínim els resultats que ens suposen doncs, tenir fer una, com a mínim una hipòtesi d'estudi. I sembla que la intenció més propera o més freqüent a l'epigrama és la de molestar. Dit de sis dius, bàsicament és tocar la pera, és fer emprenyar algú per lo que sigui. Aquesta és una de les... És evident, insisteixo, que hi entren moltes coses en l'epigrama i que hi ha algunes bandes, alguns textos que són realment molt delicats, amorosos, de reflexió de la vida, però diguem-ne el gruix, podem dir el 82,32% aproximadament. Doncs són amb la gana, amb la idea de molestar. Fixeu-vos què diu Marcial al respecte, després passarem als de Fages. Diu Marcial, deixa això en llatí perquè hi hagi una mica de llatí també, que em penso que és maco recuperar-lo, no? Diu Marcial en el llibre 6, poema 60, Laudat amat cantat nostros mea Roma libellos, me quesinus omnes, me manus omnes habet, ecce rubet cuidam, palet, estupet, osquitat, odit, hoc volo, nun nobis carmina nostra placent. Que sé que ho he entès perquè us traduiré ja que ho tinc aquí. Diu, admira, estima, canta als nostres llibres la meva Roma, i em tenen totes les butxaques i em tenen totes les mans. La fama a la que va arribar Marcial en vida. De sobte, a un li pugen els colors, s'estora, badalla, s'emprenya. Ara m'agrada. És així com vull els meus epigrames. Quan ha aconseguit que algú s'emprenyi. I això en Fages, doncs diu, en els epigrames, i ara passo, que ja hem parlat molt de Marcial, els de la pàgina 22 del recull d'en Joan, doncs que són del primer llibre d'epigrames, concretament, de Fages. A veure si trobaré la pàgina 22. Diu, explicarà la seva visió de l'epigrama, la seva definició, i veureu que té molt a veure amb el que acabem de dir en aquestes. Són tres poemes, molt breus. Diu, un de molt conegut, un pagerol ho ha encertat. L'epigrama ve a ser com un vers que agrada a tothom menys a l'interessat. Tothom se'n riu, menys el que li ha tocat. Després parlarem de Nou Viles, que és un dels més famosos. Diu en la mateixa línia Fages, el meu epigramatari farà somriure tothom excepte el destinatari. Una redundància de la mateixa idea. I el que deia, recordeu el que dèiem aquella noia que llançava, que el Catul deia llançaré un dístic, diu Fages dels seus epigrames, els dardells del meu buirac m'obeixen amb orgull, escassejo la falac, tiro al dret i ho fenc quan vull. Realment tiro al dret. Era la idea de te llançaré un epigrama, compte no et toqui. Aquesta seria una mica la idea. Això pel que fa a la intenció. Dèiem, per exemple, que dèiem que, com un dels exemples que posàvem, que ha de tenir un punt de sorpresa final, no? Perquè tingui la cul, o sigui, tenir un punt d'enginy que és especialment valorable. En llegirem un de Marcial, i serà dels últims ja de Marcial, i després els d'un parell d'en Fages. El de Marcial, a veure, és el de la pàgina 43, crec que us agradarà. Diu, és un senyor que té molts diners i té molta intel·ligència, té de tot, però no ho comparteix amb ningú, té tot per ell sol, és una mica egoista en aquest sentit. I diu, tens terres tu sol, càndid, i tu sol tens sestercis, les monedes romanes.
tu tens cops d'or, tens copes d'or tu sol, i tens vasos cars tu sol, tens vi anyenc tu sol, i tu sol tens el sècup d'Upimi, que devia ser un, vamos, un Ribera de Duero, un collit excepcional. Diu tot això, va tenint. Tens també cervell tu sol i enginy tu sol. Tens de tot tu sol, no voldria negar-ho, però tens la dona Càndid amb el poble. Diu, l'única cosa que comparteixes és la dona. Aquesta és una que segurament en Càndid no devia estar gens content, que li digués l'epigrama. I m'ha semblat molt el famós Nou Viles, que tots coneixeu, doncs el dedicat a Sant Florenci Nou Viles, que tenen un parell, el de la pàgina 95, en el que diu, li dedica aquell bonic vers, aquest crec que me'l sé de memòria, però per no, que no es falli. Diu, és un dístic, el que deien, tenen ser un dístic. La titola de Nou Viles és un al·lot sense piles. No funcionava gens. Ja amb Nou Viles segurament no devia estar molt content. Tampoc del... Tothom reia, hem rigut nosaltres, ell no sé si... Home, hi ha gent que té molt sentit de l'humor i és capaç de riure's d'ell mateix, però costa, hem de confessar que costa. M'agrada molt, sí. A mi una vegada em van dir, si permeteu l'anècdota personal, una persona que coneixem i que ara no toca dir el nom, doncs diu, Cobos, hauries de tornar a recuperar l'epigrama i fer-ne tu uns quants. I de fet n'he fet alguns, però me'ls reservo per mi, per dir-ho així. I vaig pensar, i li vaig dir, dic, no sé si t'agradarien. Perquè clar, si te poso de client dels epigrames, és probable que el teu nom doncs, vagi afegit alguna cosa que si més no faci gràcia, faci riure, faci tal, no? I que potser tu no te faci riure gràcia. Doncs va quedar una mica així. Però l'avantatge del, malgrat que els personatges estan, diguem-ne, estan sent atacats, el mateix Fages té molt clar que aquest mateix atac els farà famosos, els portarà a la glòria. És a dir, Nou Viles doncs, és més conegut segurament del que ho seria gràcies a aquest epigrama d'en Marcial. Ai, d'en Marcial, d'en Fages, disculpeu que me'n vaig donar l'altre. Diu la pàgina 24 el mateix Fages, diu, perquè veieu això que acabem de comentar, sobre la glòria dels retratats. Passaran els anys i els lustres i els que amb dardells d'ironia fustigava i ofenia, tots plegats seran balustres de la meva galeria de putrefactes i lustres. Seran putrefactes però seran famosos i coneguts. Per tant, hi ha aquesta idea de no omnis moriar, però la versió no moriré del tot, però no jo, sinó els meus propis personatges creats o, diguem-ne, celebrats per mi. Allò que deien, no? Diu, la qüestió per tenir una bona publicitat és que se'n parli de tu, ni que sigui malament. I aleshores, doncs, aquí tenim un cas bastant. Bé, aniré liquidant, però no sense passar per, ni que sigui molt per sobre, amb tres o quatre epigrames més, perquè tampoc anem justos de temps i no vull abusar de la vostra paciència, evidentment, i senyar-me el temps. Dèiem de temes i de mètrica. Aleshores, aquí aniré una mica més per feina. Els temes són tots en general, però bàsicament, i el mateix Fages ho diu i ho confessa en els seus pròlegs, doncs és el fruit de l'anècdota i ell diu de les corrandes, els refranys, haver passejat pels mercats, sentir una història, tot això és el que ell mateix doncs, confessa, són el que nodreix la seva composició epigramatària. En quant al que és l'expressió màxima o més màxima, la més freqüent de la seva poesia, en aquest cas de la poesia satírica, diguem-ho així, els epigrames, és primer el dístic, de fet en el llibre 100 Consells d'Amor la major part són dístics, els 100 poemes la major part són dístics, em penso que hi ha una vintena que no ho són, i la resta són ser quartetes sempre en vers heptasíl·lab, que és el vers de la poesia popular. Els vers, fins i tot dels refranys que de manera espontània, natural, doncs ja adopten el vers a l'heptasíl·lab català i generalment en rima consonant ABBA o ABAB, que és la idea més freqüent. En realitat això ens porta a una qüestió, i en llegirem dos o tres perquè us en feu una mica la idea, és que molts ja us coneixeu, però doncs els que no. Doncs... El que fa Fages en la major part de casos, i ell mateix ho diu també en un pròleg, jo deia la importància del pròleg, perdoneu la insistència, és comparant-se amb Marcial novament, que diu, clar, Marcial tenia un problema, diu, fixeu-vos, li diu, Marcial tenia un problema, que en quant a la mètrica, Marcial no coneixia la rima.
De manera que Marcial feien el tipus de vers llatí, i està, és una composició de llargues i breus, és un altre estil rítmic, però nosaltres, bàsicament, i més en l'època en la que escriu Fages, pues, ataquem la rima, ara diríem el ritme, segurament ara hi ha vers lliure, molt més escampat, però a l'època doncs, la rima encara tenia molt de pes. I ell mateix ho diu d'aquesta manera. Què és el que fa? Doncs és agafar els noms de les persones, com hem fet ara en Vista amb Nou Viles, i buscar-li una rima enginyosa. De manera que un acaba pensant que més enllà de les ganes de molestar, que hi són, o les ganes de, bé, de fer una mica d'estar per allà posant-hi el dit a l'anafra, doncs en moltes ocasions, jo diria que el 90%, si permeteu una altra vegada el percentatge, el que realment mostra Fages en els seus epigrames és una gran elaboració, una gran mostra d'enginy propi, és a dir, a veure amb què sóc capaç de rimar aquesta paraula. I us en posaré tres o quatre exemples que són molt coneguts. Com fa rimar les paraules, els cognoms, amb les d'això. A veure si, per exemple, bueno, que aquest se'l sabem, a la pàgina 104, la Maria Garrigoles amb duros fa caramboles. Dius, què rima amb Garrigoles? Caramboles. O el professor Golobardes, que era professor de grec, al matí ensenya grec i despatxa conyac a les tardes. Perquè doncs, tenia la botiga. Aleshores fan coses que dius, bueno, aquestes ni tan sols són molestes, és simplement una cosa d'enginy, no? De buscar. Però algunes després van pujar, una de molt divertida, la dedicada a en Salvador Dalí, que també coneixeu. Aquesta és bastant elaborada, per això que dèiem de l'enginy, a veure si la sabré trobar. Diu, diria que sí, està per aquí, sí. Diu, Prometeu encadenat. La idea Prometeu encadenat, el mite. Com a Taulf prop de Gala. Gala ten Dalí a la cala, roquissa de port lligat, ben lligat per la cigala. La història de Gala i Dalí, doncs allà realment com s'ha fet l'embolic, no? De Gala, fent referència a la Gala Placídia, a Taulf, el rei, el consort de Gala Placídia, Prometeu, i després al final anar a petar Dalí i Gala, la Gala ten Dalí lligat per la cigala. No? Aquesta és una mica més rebuscat, si voleu, però sempre en la mateixa línia d'aquesta búsqueda, no? D'aquesta cerca de l'enginy. Algunes vegades l'enginy és molt subtil. Deixeu-me que em faci un parell, diu aquest. A mi aquest em fa molta gràcia, a veure si el sabré trobar. Diu, bueno, és un senyor que es diu Poc, i diu, només li falta una R per ser el marit de la Berra. Poc, li dius, li falta la R i li has de posar la R i ja tens el porc en comptes de... Aquest és molt graciós. O un altre que a mi també m'agrada especialment. Aquest no hi ha rima. És que n'hi ha molts, Jo en tenia apuntats cap a 40 poemes, però veig que hauré d'anar i ja estic mirant. Quan me faltin 2 minuts, que ja me falten, m'avises. Diu... Aquest el vaig descobrir no fa poc, però em va fer molta gràcia per una també qüestions aquelles personals, que el que dèiem del paisatge, el paisatge que comentàvem la Maria Àngela, doncs en un moment determinat meu el paisatge era prop d'una església on toquen les campanes a les 7 del matí. I dius, gràcies, però m'agradaria dormir una mica més, no? Molt amables. I allà on te dic que més toquen, les toquen totes, els quarts, les hores, i també les novenes, les decenes, totes. I diu Marcial, i diu Fages, i jo vaig veure quanta raó que tens. Diu, tantes campanes, pics i repicons, per conturbar la pau dels meus matins, si el capellà es pogués picar els collons i deixar-me en pau el somni dels veïns. Diu, l'home devia estar fart de sentir les campanes. La pica baralla amb mossèn Taberner. Sí, per les... Sí, justament, és un dels personatges que surt. Doncs aleshores aquesta és una mica la idea del buscar l'enginy. I ja vaig acabar molt ràpidament, he dit que la idea de la popularitat, la fama que va tenir, i el veure de les corrandes i de les sentències populars, molts dels refranys. Alguns dels poemes més coneguts de Fages precisament són aquells que recorden doncs, una sentència popular, no? Aquella de com més cosins, més endins.
I acaba dient, doncs, com més cosins més endins, diu, no me siguis a repa, ja ho sé, només som veïns. Estic parafrasejant, eh? Dius, bueno, aquesta és una. O una altra que diu, si la dona t'ha fet figa, doncs repunta la guitarra, diu, repunteja la guitarra aquesta corranda antiga. Si la dona t'ha fet figa, tu li pots fer botifarra. Vull dir que són coses aquestes que dius, bueno, està fent una mica la idea, que tenen una idea de refrany popular, no?, que té aquest deix. I volia acabar, com he començat, a veure si els sabré trobar, doncs dèiem al principi de la meva intervenció que els epigrames tenien molta relació amb el món dels morts i amb el món dels epitafis. Hi ha dos epitafis que té Fages de Climent que són realment molt en la línia del que acabem de veure. Els llegiré i amb això donarem per acabada, si us sembla, la meva intervenció. El de la pàgina 40, a veure, crec que és... si és el de 100 consells d'amor, diu, al final, l'últim poema, diu, projecte d'epitafi per al gaita de la Muga, aquest és dels pocs que té títol. I diu l'epitafi, són quatre versos, i tots us convalescent encara de l'últim polvo, quan senti l'ego te absolvo, senyor, que pugui dir amén. És un epitafi molt digne i molt treballat. I l'últim, que és també molt en la línia del que, i amb aquest acabarem, amb la línia de la seva personalitat, que em penso que moltes vegades amb els seus versos podem arribar a com era, tot i que no deixa de ser una manera de jugar, deia l'últim, i és l'últim vers amb el que acabaré aquesta xerrada, donant-vos abans les gràcies per la vostra atenta atenció. Diu Fages en el llibre primer, epigrama número 98, vers la sepultura humida em durant 6 mesovers. Si ells m'han fet suar en vida, que jo els faci suar més. Moltes gràcies. Bon dia encara. Com els meus companys, gràcies Maria Àngela i a l'Institut per tot això que estem fent aquí i a la família del poeta, representats avui per la seva filla Maria Antònia Fages, aquí davant meu, i pel seu net, en Carles Fages, que no se'l falla mai, i resta de persones agraït que hàgiu vingut fins aquí per celebrar el poeta. I neta, perdó. Uf, i bisnet. Família tota. Família tota. Bé, parlem una mica del teatre. Llegeixo per aquestes coses que sempre se'ns tira a sobre, que és el temps. En vida, parlem del teatre, en vida Carles Fages de Climent va veure publicades 3 obres de teatre. El Bruel, El jutge està malalt i La dama d'Aragó. L'any 2002, del centenari del naixement del poeta, va editar-se Empòrion, la de les tres muralles. I el 2018... del cinquantenari de la mort, La capsa de música, que és la darrera editada. A l'Arxiu Literari de Can Climent de Castelló d'Empúries n'hi queden mitja dotzena d'inèdites, algunes malauradament incompletes, inacabades o amb fragments perduts, i algunes més en llengua castellana. Pel cap baix i a l'espera de perquisicions més detallades, n'hi ha dues, una que es diu Encara i una altra que es diu La juguesca, que són senceres i esperen l'edició. Tomàs Roig i Llop ens il·lustra en aquest sentit sobre el teatre de Fages. Diu, literalment, Roig. També es frustrà un altre intent teatral de Fages de Climent, el qual, en col·laboració del seu amic i secretari Joan Guarro i Basté, va escriure l'obra en vers castellà La Torre de los Lujanes, basada en un episodi de Francesc I, rei de França, fet presoner a la batalla de Pavia i que estigué un temps reclòs a l'al·ludida torre madrilenya. Aquesta obra, com hem dit abans, no va passar d'intent, ja que no fou enllestida del tot i el projecte d'estrenar-se se n'anà a fons. Per l'esmentat 2002, és a dir, l'any del centenari, van intensificar-se les activitats d'un petit grup d'estudiosos per tractar de recuperar i difondre l'obra de l'escriptor. Va ser de gran ajut en aquell moment la bona disposició del netopoeta Carles Fages i Torrent, que els va obrir el lliure accés als papers del seu avi. Aquesta facilitat ha permès d'arribar a la considerable quantitat d'obra inèdita
que reposa a Can Climent de Castelló d'Empúries a l'espera de l'estudiós i de l'estampa. Fages, semblantment als seus considerats Josep Pla i Josep Maria de Sagarra, també estava afectat de grafomania. El teatre que va escriure versa particularment sobre l'Empordà, talment com bona part del conjunt de la seva obra poètica i narrativa. Quant al teatre, només n'és excepció la farsa El jutge està malalt, l'acció de la qual transcorre el Montpeller setcentista. Talment com els dos autors esmentats, és a dir, Pla i Sagarra, Fages va concebre un projecte literari que havia de comprendre tots els gèneres, tocar tots els temes, fer pujar a les taules totes les classes socials i escenificar tots els moments històrics. El teatre que va deixar manifesta aquest afany. A jutjar per l'interès que Fages havia demostrat de jove pel teatre, fora d'esperar que n'hagués escrit més i sobretot que hagués posat en escena assumptes que interessessin al gran públic, a més d'estètics, doncs, comercials. A les memòries, que ja han estat esmentades unes quantes vegades, fa unes confessions molt il·lustratives sobre el teatre que ambicionava escriure i estrenar. Ara ve una cita una mica llarga, però que és absolutament descriptiva. Fages, abocant el ressò obtingut amb la publicació del poemari Les bruixes de Llers, diu això que llegiré. La meva primera victòria a Barcelona havia estat tan fàcil que em resultaria penós no tan sols superar aquell triomf, sinó impossible mantenir la verdor dels llorers escollits. Què més podia cercar en una ciutat que havia llançat les campanes al vol en l'hora crepuscular del meu primer llibre, aquell de Les bruixes de Llers? Restava temptador, enigmàtic, ple d'obstacles al camí del teatre. Ah, però no tot, no era tot u. Vèncer les dificultats mètriques d'una balada o encarar-se amb la vida complexa d'uns personatges hipotètics i muntar-los damunt d'uns vestidors sense que fallés el cargol de l'engranatge. La mare, em suggeria arguments complicats, marejadors, però jo cercava per altres camins. Una simple motivació lírica que omplís ella sola l'ambient i l'acció. En un mot, anava a l'encalç de l'emoció estètica pura i volia transplantar-la tota en el convencionalisme de l'escenari, sense que se'n vessés una gota ni se'n perdés un bri. Tant se me'n donava que els amants es casessin o es morissin, mentre ho fessin bé, el temps oportú i amb les paraules justes i escaients. M'importava més l'ambient que les passions, la salsa que els cargols, i considerava que els personatges podien fer, mentre no em fugissin del marc, el que més els avellís, com aquell sis de Pirandello, sis personatges a la cerca d'autor, que llavors sorollaven l'escena, i a mi en aquell moment, que necessitava aplegar i sintetitzar forces, en lloc d'analitzar-les i descompondre-les, em varen fer molt mal. La meva tendència, netament, escaridament esteticista, derivada d'un pragmàtic i perillós cinisme moral, s'anava accentuant. Escrivia esborranys, n'esbossava d'altres, esquinçava. Com podria interessar un empresari i més tard un públic si jo mateix no em sentia interessat pels meus titelles, que no acabaven de decidir-se ésser humans? I tornava a refugiar-me en la lírica pura. No pas perquè acceptés en aquest punt la doctrina d'Urciana, com els poetes de la promoció anterior, i caigués en el pecat de considerar el teatre com una art inferior, sinó precisament a causa de la meva ambició de domanyar el que considerava i segueixo considerant com la més difícil i la més temptadora de les arts i la més acabada perquè es nodreix de totes les altres. Fi de la cita. En un altre moment, de les mateixes memòries, ens fa saber d'una manera prou retòrica i exageradament afectada i bàsicament irònica que el seu camí com a escriptor ha de ser el de teatre, el del teatre. Explica que ha escrit uns versos, aparentment de compromís, dedicats a uns nuvis que es casen i que, segons Fages, produeixen un efecte que el faria desistir de compondre'n més. Tot això és aquesta ampulositat i aquesta comicitat al capdavall. Els versos són aquests. Adéu-siau, la vida us crida i el millor amic us don la mà. El portal no us barraria ni que us pogués deturar. Segueix Fages, diu, juro que mai més convertiré unes noces en una mena de funeral.
ni compondré, per poc es converteixen en epitafis, versos sobre temes epitalàmics. Les ploralles, des dels avis, els edictes servidors de la taula, varen ser tan generals i el somiqueig es va estendre d'una manera tan encomanadissa que els nuvis, per força, van haver de marxar abans de les postres i així pogueren encara, en part, evitar el desastre imminent. Jo vaig restar també una mica estamordit d'aquesta força que em permetia fer plorar i fer riure els altres al meu grat. I això potser va afirmar més encara la meva decisió d'esmerçar-la en el teatre. Fi de la cita. Més avall, encara estem en les mateixes memòries, no? Més avall, i ara quan reflexiona sobre la decepció que sent quan la seva novel·la Climent no ha estat guardonada amb el Premi Creixells. Llavors troba una altra ocasió per expressar el propòsit de dedicar-se al teatre. Diu així Fages. Prudenci Bertrana, que presidia el jurat del Premi Creixells, va dir en conversa amb un reporter que el Climent no responia a les bases del premi, perquè no era una novel·la. En aquest cas, per què havia obtingut sufragis fins al darrer torn de la votació? Cal confessar que, a més, havia tingut perillosos padrins. Manuel Brunet, tot just convertit al catolicisme a ultrança, havia escrit simplement a la Veu de Catalunya: si voleu familiaritzar-vos amb personatges de carn i ossos, llegiu el Climent de Carles Faix de Climent, llibre molt superior al nostre crim literari, que ja ho ha comentat l'Enric Pujol fa una estona. L'experiència havia estat dolorosa, diu Fages. El fruit, àcid però abundant. Vàreig regraciar encara l'amic Carandell pel seu consell i vàreig decidir provar un camí més perillós per al qual el temps em venia preparant, el teatre. Fi de la cita. L'interès de Fages per l'escena encara podríem il·lustrar-la ara de forma més anecdòtica amb dues dades més. Ismael Planells, marxant d'art i amic de Dalí i de Fages, abocant la inauguració del Teatre Museu Dalí de Figueres, va escriure, en relació a això de posar un museu dins d'un teatre, va escriure Planells. Val a dir que em consta que el Museu Dalí fou idea de Carles Fages de Climent, portada a terme més tard per l'artista. Una altra. La devoció pel teatre, Fages va traslladar-la al cine, que en la postguerra es va fer cada vegada més popular, el cine. El 1943 fundà Producciones de Climent i es fa càrrec econòmicament de la pel·lícula Mosquita en Palacio, basada en l'obra teatral homònima d'Adolfo Torrado. Estrenada el mateix any, la va dirigir Joan Parellada i la van interpretar, entre d'altres, Rafael Duran i Marta Santaolalla. Va ser un gran fracàs econòmic, però Fages encara va tractar infructuosament de fer el Río en Llamas, versió cinematogràfica de la punyalada de Marià Vairada. No era teatre en aquest cas, però era cine. Escena, doncs? De moment, s'ha escrit poc sobre el teatre de Fages. La poetessa Montserrat Vairada, una de les amigues que el poeta anomenava les seves cariàtides, és qui primer ho va fer. En recuperem algunes consideracions sobre la llengua de l'escriptor en aquest gènere, diu així Vairada. Així com en la seva producció poètica, Carles Faix de Climent cercava sovint la paraula enrevessada, el concepte obscur, propens com era a defugir facilitats i tòpics, per tal de satisfer el seu desig de creador que l'impulsava a les més arriscades aventures verbals. En canvi, diu Vairada, en el seu teatre es descabdella ben altrament. Es limita a servir el tema escollit, sigui històric, llegendari o popular, recreant-lo de nou en versos senzills i diàfans, del tot entenedors, però no per això menys expressius. Bé, això és l'opinió de Montserrat Vairada. Malgrat tot, el registre lingüístic teatral de Fages sol ser més elevat que el dels seus exitosos col·legues Segarra o Soldevila. És a dir, no tan complaent amb el públic i, en conseqüència, la taquilla se'n podia ressentir. Quant als assumptes escollits per Fages, tampoc no sembla que es proposés atreure el públic convencional, el que omplia les sales dels anys 20 i 30. Com diu posteriorment la mateixa Vairada del seu mestre reconegut,
A l'obra coral que l'Institut d'Estudis Empordanesos va dedicar al poeta, diu Vayreda, no ens aventurarem a fer l'anàlisi des del punt de vista teatral, car en les tres, és a dir, les tres obres que havia editades al moment que va escriure això, diu, el tema és tan sols un pretext per donar sortida a la vena poètica impulsada per la llegenda o la cançó popular, l'únic nexe que les lliga i les emparenta. És a dir, ara aquí la Vayreda ja retrocedeix una mica de qualificar el teatre de Fages de fàcil, lleuger. Ara ja el valora més propietat, diríem. El ja esmentat Tomàs Roig i Llop també va parlar del teatre de Fages al número monogràfic que va dedicar-li a la revista de Palafrugell de fa molts anys, i l'escriptora Mercè Cortiella, la darrera per ara, també ho va fer pel centenari del naixement en aquella obra que han esmentat uns quants dels que m'han precedit, aquesta mena de catàleg general sobre Fages. En temps de Fages van dedicar articles a l'obra escènica del seu col·lega a la premsa barcelonina, Guillem Colom, Josep Maria Junyent, Joaquim Montaner, Tomàs Roig, ja l'hem esmentat, Octavi Saltor, Maurici Serrima i d'altres. I la premsa empordanesa i la gironina també van anar celebrant les peces que Fages va publicar. Repassem-les breument. La primera, El Bruel. Va ser la primera obra publicada, però no va estrenar-se i va tenir poca repercussió. Dedicada a la seva mare, la seva confident literària en aquells anys, és una tragèdia en tres actes. I en vers de casíl·lab, amb accent a la quarta síl·laba, llevat de quan recrea episodis de l'Antigó que llavors imita vells romansos, com ara aquests dos que enceten l'obra. No la sabeu la història del Bruel, que ressona de roses fins a Empúries? En efecte, l'obra gravita sobre una llegenda de l'espai castelloní del que ara són els Aiguamolls i Empúria Brava. El comte d'Empúries, en un moment de precarietat alimentària, ordena als súbdits de plegar tot el gra per garantir la subsistència col·lectiva. Però un d'ells se n'escapoleix per tal de vendre el cereal a molt bon preu a qui l'espera fondejat a la costa del Golf. Però la nit, la pressa i el desconeixement fan que el carro amb els sacs de gra acabi enfonsant-se en les arenes movedisses, mentre els bous impotents i arrossegats profereixen uns bruels paurosos que, segons es deia, els dies de mal temps se segueixen sentint. En aquest escenari, Fages hi posa Joan Marí i Margarida, dos joves sense família, acollits per la Joana. Enamorats, la pau es trenca amb l'arribada d'una galera, la d'un cavaller penitent que cerca el seu fill perdut. De seguida s'adona que és el jove. El requereix per salvar la seva vila de l'enemic, però Joan Marí tria la mort de Margarida. Finalment l'ajudarà i promet que tornarà amb la seva estimada. Aquesta, incrèdula, fuig desesperada i arríbula. En adonar-se'n, el jove la busca tement que s'hagi mort. I en fan responsable tots el pare, el cavaller. Quan Joan Marí torna amb Margarida viva, el cavaller ja ha fugit i irremeiablement s'enfonsa en el fangueig, se sent el bruel, etc etc. Ja veuen, no fem més consideracions, el paisatge, la innocència dels protagonistes, aquesta candorositat i aquestes coses. El paisatge, que tothom n'ha parlat una mica, i la tesi i tot allò, no? El jutge està malalt, segona obra. Montpeller, al segle XVIII. Drama en forma de farsa i en vez de casíl·lab lliure. Va ser estrenada la nit del 2 d'abril de 1935 al Teatre Principal Palace de Barcelona per la companyia Vila de Vi. Comptava amb il·lustracions musicals del mestre Jaume Pallissa. Se'n van fer unes 40 representacions i va ser la peça de Fages més popular. L'assumpte es basa en la cançó popular que comença dient «El jutge està malalt, el jutge de l'audiència, l'en van a visitar, de metges més de 30». No hi van pel jutge, no, tampoc per la serventa, que hi van per sa muller, que és dama molt plenta. El tema és propici perquè en aquest cas l'autor usi un llenguatge més directe, els recursos literaris de la comicitat i la ironia, la sal i el pebre apropiats per situacions que recorden el teatre de Molière. En efecte, els metges visiten el vell jutge malalt i entre els quals hi ha Mateu d'Abrera, un metge jove, que s'apassiona jutgessa, i és correspost per la jove i atractiva muller del jutge.
Ella acaba embarassada i quan el jutge descobreix la relació se'n fa culpable per haver-se casat amb una dona que no li esqueia. Acaba perdonant els amants que, penedits, d'aquesta manera purifiquen la infidelitat. Al final, un personatge, el canonge, recita un vell cant a la maternitat entesa com una manifestació divina que també excusa l'adulteri. Diu així, dona que espera un fill és un sagrari on la llavor de Déu va ser colgada. Per coses com aquesta, les revistes satíriques del moment, La Campana de Gràcia, L'Esquella Batoratge, en van fer burla. El mateix Fages, posteriorment, s'hi referia epigramàticament i deia de la seva mateixa obra. Al teatre principal, l'amic ni ella m'hi estrena. Una comèdia, un xic obscena, dit el jutge està malalt. Tercera obra, publicada en vida de Fages, La Dama d'Aragó. En pròleg d'Agustí Esclassans, va tenir poca repercussió literària. El 1955 se'n va fer una lectura a l'Ateneu barcelonès i el mateix Fages, poc temps abans, n'havia ofert una altra de lectura a la residència del marquès de Sant Mori de la barcelonina plaça de Sant Just. El marquès de Sant Mori era amic de Fages. Li dedicava sonets i tot això. Traspassat Fages a Castelló d'Empúries, el 1969, l'Elenc Castelloní, dirigit per Esteve Albert i Corp, la va estrenar a l'Aixopluc de la Llotja Gòtica. De les tres peces esmentades, sovint és considerada la millor i també està basada en la peça homònima del cançoner popular que s'inicia amb allò que diu. Aragó, hi ha una dama, és bonica com un sol, té una cabellera rossa, li arriba fins als talons, amorosa Anna Maria, robadora de l'amor, etc etc etc. Tomàs Roig i Llop, que ja l'hem esmentat alguna vegada, en diu el que segueix. Diu, l'obra que realment situa Carles Fàies de Climent entre els nostres millors comediògrafs és La Dama d'Aragó, tragèdia amb sis quadres i en vers, inspirada en la cançó popular del mateix títol de tots coneguda i que continua tenint la millor acollida musical. Nosaltres vàrem assistir a l'audició d'aquest senzillament meravellós poema escènic celebrada el dia 26 de maig de 1955 a l'Ateneu barcelonès a càrrec del quadre d'actors de Ràdio Barcelona, sota la direcció d'Armand Blanc i la col·laboració del gran tenor Gaietà Renom i del mestre pianista d'Otres Vila. El primer quadre s'esdevé al Palau Major de Barcelona, el segon en un angle de l'església de Gandesa, el tercer en el claustre del convent de Santes Creus, el quart a l'interior de la torre de l'homenatge del dit cenobi de Santes Creus, el cinquè en el Palau de València i el sisè en el Real Monestir de Pedralbes. Històricament aquesta obra està molt ben contextualitzada, alguns dels personatges que surten són reals, és a dir, són històrics, i Fages ens obrica, precisament per això, perquè Fages ens obrica la tragèdia en temps del rei Jaume II. Relata la mort del seu fill que renuncia a ser rei per la vella Anna Maria. Un amor frustrat des del moment que saben que són germans. I ara les dues obres, i amb això acabo, que s'han editat ja després, és a dir, en aquesta última temporada, Fages era, feia anys que era mort. Empòrion, la de les tres muralles. És una comèdia en vers i en tres actes. L'escenari, la població d'Empúries, 200 anys abans de Crist, quan indigetes, grecs i romans, figura que vivien junts però separats per tres recintes emmurallats. A la manera del teatre grecollatí s'inicia amb la veu introductòria d'un corifeu que situa l'auditori en els paràmetres d'espai, temps i personatges. Diversos cors, àugurs, predictors sintetitzen l'opinió dels diferents col·lectius que intervenen al llarg de l'obra, les dones indigetes i les gregues, o els sorges i els soldats, etc. Intervenen els papers principals la vella Matafaluga, muller del cabdill indígena Balistegui, resident a Llers. El cònsol Marc Porci Cató, un altre dels personatges. El triumvir, i manaies, soldats, pagesos, noies del país, tot això van omplint l'obra. L'obra que, plena d'equívocs, situacions burlesques, barreges temporals, i surten hasta els turistes dels anys 60,
podria pensar-se en una possible destinació inicial per constituir una mena d'opereta, a la manera de la Bella Helena de Jacques Offenbach. Com va apuntar el poeta empordanès i amic de Faja Jaume Maurici, l'autor ja s'havia proposat un projecte similar que va resultar fallit, la de fer una adaptació coreogràfica de la Balada del Sabater d'Ordis. I l'última obra, acabada de publicar fa pocs mesos, La capsa de música. És la darrera peça teatral de Fages per ara editada. De les cinc és l'única que va ser escrita en prosa de registre noucentista. I la llengua, el to, els protagonistes, l'assumpte de la capsa de música recorden els de les novel·les i el teatre dels ja citats Sol de Vila, Segarra i aquesta gent. Es tracta d'una comèdia burgesa ubicada als anys 30 en algun punt del litoral costabrevenc. Tota l'acció transcorre en una caseta, la capsa de música, propera però separada del poble de pescadors. Els protagonistes són Gertrudis, una dona de 31 anys, i dos adolescents de 17 i 13 anys, Francesc i Doia. Tots tres són vells, cultes, cosmopolistes i mundans. Completa el que jo n'anomenava, o d'això, el grup de família en un externo, un enigmàtic foraster, exquisit home de món, al servei d'un suposat ministre plenipotenciari alemany. Aquest personatge els visita una vegada a l'any. I té un petit paper, l'Andreu, el pescador, que també fan càrrecs, i completen la nòmina mitja dotzena de personatges sense altre rol que el de servir de crosses als altres. L'acció tracta de l'incest, ja explorat per Fages o la Dama d'Aragó, la que acabàvem de comentar, i es desenvolupa en un escenari ben moblat en els aspectes intel·lectual, costumista, lingüista i humà. Una mena d'illa de civilització contrastada amb el proper Sot Feréstec, el poble de pescadors. El litoral que els urbanites, sobretot barcelonins, començaven a descobrir, contrastat amb el món indígena de pescadors i hortolans. L'èlit i la massa, de Friedrich Nietzsche, lleument salpebrats d'ironia i comicitat. I ja està. Gràcies. Moltíssimes gràcies a tots tres per aquestes vostres aportacions sobre la poesia de Fages. Només se'ns ha escapat la capsa de música. És l'única peça en prosa de la qual s'ha parlat aquest matí. Sí. Però de la prosa en parlarem aquesta tarda. Llegirem amb fruïció les actes d'aquest simposi per poder conèixer en la seva totalitat el text de Jordi Pla, que, del qual ens n'ha fet només un tast, i gaudirem les paraules jucoses d'Antoni Cobos, que passava de Marcial a Fages amb una lleugeresa gran. I aquest apunt sobretot l'obra de teatre de Fages ja editada, però de la qual encara ens en queden algunes peces inèdites que esperem veure publicades en un futur no massa llunyà. No sé si algú vol fer alguna intervenció, alguna pregunta, alguna reflexió sobre aquestes tres intervencions d'avui. Si no hi ha preguntes, ens n'anem a dinar. I no sé que a la taula algú vulgui intervenir sobre la... No? Tampoc? Bueno, jo tenia 40 epigrames més. Antoni Cobo sempre té la culeum aquest final. Sí. Sí. És, no és això, el teatre... Ho veus? Tot és començar, eh? És molt curta i amb major honor i glòria de Fages. En Toni ens ha recordat que Marcial va deixar uns 1.500 epigrames. Llavors, aquests que els tinc comptats, aquí n'hi ha 711. En aquí posem que n'hi hagi altres tants. És a dir, ja som cap a 1.400, 1.500. Llavors hi ha una tercera obra que es diu Auques i Balades, que de fet són com mena de epigrames encadenats a vegades. I amb allò ens aniríem a 2.500. Ja està. És a dir, que va superar el mestre. Superar el mestre. Doncs bé, si no tenim... Sí. Ah. En aquest,
en Jordi Pla segur que sortirà, hi ha el que podríem dir les dues rèpliques o dues altres versions que són precioses, que una és el Crist dels aviadors i l'altra és el Crist dels pescadors. De pescadors. Dels pescadors. Voleu que... No. Sí, sí? Tant. No anem bastant. No, doncs de seguida els llegim. Home, si té mil versos, no. Però... No. Busqui mentre busqui. Sí, sí. Estan al començament, si no recordo malament. Sí, perquè cap al final no hi surt. Aquest volum acaba de sortir. Sí? Quin dia es presenta? Demà? Demà. Demà. Vellut de Veus. No Veus de Vellut, Vellut de Veus. A Castelló? La que no és tan elaborada sintàcticament, o més ben dit, la que no és tan complexa sintàcticament, que és l'oració al Crist dels pescadors. Les dues tenen la mateixa estructura, de 5 versos, rimant. Oració al Crist dels pescadors. Vos que heu lliscat damunt de l'aigua gerda, Senyor, empareu la mar i els pescadors. Doneu-nos peix, líquida plata, vos que heu caminat per l'ona com si fos un llibre obert o un camp fullat d'userda. És bonic, eh? I llavors aquesta potser cal estar-hi més atent, però és impoluta, és perfecta. Oració al Crist dels aviadors. Vos que ascendiu amb un pel blau ceruli sense plomes, ni hèlix, ni escambell, sinó amb els plecs de sarja del mantell. El vol de l'home que amb delit novell llavors en l'airi, el vostre alè reguli. Bravo.